desembre de 2015 del districte d'Horta-Guinardó. Teniu les actes de les sessions ordinàries i extraordinàries anteriors, consellers i conselleres. Si teniu alguna esmena, alguna observació a fer, és el moment, si no, la donem per aprovada. Sí, gracias, presidente. Yo quería hacer una manifestación referente al punto 10 del plenario extraordinario. No sé si la secretaria lo puede leer, la parte última, en la cual el señor Víctor Val hace unas manifestaciones que quiero que rectifique o manifieste o diga lo contrario. Víctor Val, si quiere... El punto 10 casi al final, cuando se dirige a los ciudadanos. Sí, sí, extraordinario, sí, el punto 10. Cuando se elige al vicepresidente. En la elección de vicepresidente, Si quieres lo leo yo, ya está, ya así acabamos antes. A ver, ¿no lo encuentra, señora secretaria? Casi al final, Antes de votar, al final hay una frase que si acaso la leo yo. Proceda, por favor. Vale. Bueno, la frase que dijo el señor Víctor Vaz, y dirigiéndose a los ciudadanos, dijo literalmente lo siguiente. Para terminar, informa a los ciudadanos que hasta ahora el anterior gobierno pedía al vicepresidente que no asista a las comisiones de gobierno y formar parte de él. El señor Val, le recuerdo que usted no era gobierno en la anterior legislatura, ni tampoco vicepresidente, por lo que usted se lo ha inventado o por no decir que miente. Yo, como vicepresidente de la anterior legislatura, nadie, por parte del gobierno anterior, es decir, Convergencia y Unión, me pidió que no asistiera a las comisiones de gobierno, sino que fui yo, que como por coherencia política y oposición, no debía de asistir. Usted no puede decir algo que no conoce. Por lo tanto, le sugiero que en este acto rectifique o retire sus afirmaciones. Gracias. Molt bé, el senyor Baix, té alguna cosa a dir? Sí, per al·lusió. Si la informació no és correcta, rectifica i no hi ha cap problema. Però, òbviament, en el fons, vostè i nosaltres volíem el mateix, que és el compliment del reglament. I, per tant, com vostè ha expressat, entenia políticament que no hauria d'assistir a una comissió de govern en un govern del qual no forma part. I era la voluntat que teníem nosaltres a resoldre. Res més, si s'ha de rectificar, rectifica. Però no, vale. El senyor Conde es dona per satisfet amb l'explicació del senyor Valls? Si rectifica, sí. Crec que ha dit que rectificava si vostè pensava. Pues d'acord, entonces. Perfecte, moltes gràcies. Seguim. Sobre el punt de la part, passem a la part informativa. Dono la paraula a la senyora secretària del districte perquè doni compte dels decrets de Cartipàs i de l'espai d'ofici. El primer és donar compte de les resolucions de la regidora del districte de 5 d'octubre i de 18 de novembre de 2015, d'assignació de la dedicació parcial del 75% dels consellers senyora Núria Galán Oriols, del grup municipal del PSC, i senyor Fernando Marín Blanco, del grup municipal de Barcelona en Comú, respectivament. Segon, és donar compte del decret d'alcaldia d'11 de novembre de 2015, mitjançant el qual es nomena com a vicepresident del Consell Plenari del districte el senyor Raül Barahona Ferrer. Tercer punt és per comunicar la modificació de la composició de la Junta de Portaveus del districte, atès que s'ha incorporat com a portaveu adjunt el senyor Carlos Torrubiano Blanco, del grup municipal del PP. El quart és per donar compte de la resolució de la regidora del districte de 18 de novembre de 2015 de delegació de la presidència de les comissions consultives de drets socials i ciutadania i d'ecologia, urbanisme i mobilitat en els consellers membres de la comissió de govern, la senyora Carolina Porti Pacín i el senyor Víctor Valls Andrés, respectivament. I el cinquè i últim és comunicar la modificació de la composició de la Comissió Consultiva de Drets Socials i Ciutadania amb la incorporació dels consellers del grup municipal de Barcelona en Comú, senyors Joan Cela Uller i Elsa Plaza Müller. Després ofici. Des del despatx d'ofici. Hi ha alguna observació a fer per part dels consellers i conselleres? Molt bé, doncs es dona per comunicat al despatx d'ofici.
7, que és el punt d'informe de la regidora. Us recordo els temps, la regidora té 10 minuts, ja sabeu que aquesta presència és molt estricta amb els temps, 5 minuts per cada grup municipal, 5 més per la regidora per contestar, 2 i 1. 2 de rèplica i 1 de contrarèplica de la regidora. Regidora, tens la paraula. Bona tarda a tots i a totes, benvinguts al aquest plenari del districte. Jo en el meu informe em referiré fonamentalment a la tasca realitzada pel govern durant aquests dos mesos que han passat des del darrer plenari. Òbviament amb consideracions generals, però volia remarcar que ens centrarem en aquesta feina perquè aquest és un govern que avança pas a pas i és important posar sobre la taula les petites coses, o no tan petites, no, que es van aconseguint setmana a setmana, no? I en aquest cas en aquestes darreres 8 setmanes. Parlarem d'equipaments. En aquesta qüestió doncs, tenim el Guinardó, la illa de la UA3, aquesta illa d'equipaments a l'entorn del nou mercat. Recordeu que ja abans, el setembre passat, es va iniciar el curs amb la nova escola Bressol i com era compromís d'aquest govern i no de l'anterior, es va fer com a escola Bressol pública i ara durant aquest període han entrat en funcionament un nou equipament al cap del Guinardó, del qual ens felicitem. Aquest CAP, que era un equipament bàsic de salut, que no és només necessari, sinó que també estava molt llargament esperat al barri, com es va veure amb la visita que es va fer perquè els veïns poguessin veure les instal·lacions. En certs moments, els anys passats, doncs, semblava que aquest CAP doncs, no era una prioritat per la Generalitat, però en aquest cas doncs, ara sí que s'ha aconseguit que s'obrís, no? I felicitem a totes les administracions implicades, no? Ja està atenent els veïns i veïnes i esglaonadament doncs, anirà completant els seus serveis amb la incorporació de les diferents especialitats. En el cas del casal de joves del Guinardó, nosaltres ens vam trobar un avantprojecte encarregat per Convergència i Unió amb una consultora que estava fet sense tenir en compte la veu dels joves, dels i les joves del territori. De fet, era un model que no compartim respecte als casals de joves, no? Nosaltres, aquest govern el que ha fet és iniciar un procés coliderat per la gent jove del Guinardó, que és el Consell de Joventut, les entitats, col·lectius, educadors de carrer, etc. I farem 3 sessions per definir el casal de joves conjuntament amb els que han de ser els seus principals usuaris i usuàries, no? I ja tenim feta una d'aquestes reunions que va tenir doncs, molt bona acollida. També en el cas dels equipaments hem de parlar del tema del CAP d'Horta. Vam tenir un bon ensurt fa unes setmanes, la nit del 27 d'octubre, quan vam patir el despreniment de part de la façana de Maó. Vam tenir sort perquè això es va produir a una hora on el CAP ja estava tancat, si no potser estaríem parlant d'una desgràcia. Però jo des d'aquí he de felicitar a totes les administracions implicades, al districte, a Casa Gran, al Consorci, a Salut, a la Generalitat, per la celeritat i la bona coordinació que va existir des del primer dia, des de la nit del despreniment. Allà mateix ens vam organitzar totes les administracions implicades i va haver-hi molt bona coordinació interadministrativa i això va permetre que el CAP tornés a obrir de manera segura en un termini molt i molt breu. Mentrestant, el que es va fer també és l'Ajuntament, l'àrea de mobilitat, va habilitar un servei gratuït d'autobusos perquè els veïns es poguessin desplaçar als CAPs derivats que van organitzar des del Consorci de Salut. Doncs eren el Sant Rafael, el Cap Carmel i el Turó. I el Consorci de Salut també va habilitar un punt d'informació al carrer de manera que els veïns van tenir informació de primera mà des del primer moment. Realment és una qüestió ha estat molt complicada, ens ha fet patir, però ara mateix doncs, el CAP torna a estar en funcionament i els veïns tornen a ser atesos pel seu metge de capçalera habitual. També tenim la qüestió de Torre Garcini, també en aquesta part d'equipaments. Aquí el govern municipal, com ja molts de vostès deuen saber, ha aprovat
ha impulsat l'aprovació de la modificació de Pla General de Torregarsini per qualificar-la com a equipament de titularitat pública. Des del principi del mandat hi va haver una interlocució i un diàleg amb la propietat i finalment, fruit de les converses entre districte, àrea d'urbanisme, etc., sobre quina era la millor manera de procedir perquè l'objectiu que tenia aquest govern, que aquest espai llargament reivindicat pel barri sigui un equipament de titularitat pública i no contingui cap edificabilitat residencial privada, quina era la millor manera de procedir. No? Aquesta mesura de govern compta amb el suport dels grups municipals de Barcelona en Comú, Esquerra, el PSC i la CUP. I aquest és l'inici, només l'inici d'un procés que pot ser llarg i que no estarà exempt de dificultats, però que en tot cas anirem explicant i compartint entre tots i totes. També hi ha una qüestió d'urgència, que és la listop de l'Hospital de Vall d'Hebron. El fet és que aquest desembre, a finals d'any, aquest espai, la listop del complex hospitalari de Vall d'Hebron, deixa de tenir permís per rebre aterratges d'helicòpters. I per això, amb urgència, l'hospital ens va fer la proposta al districte d'habilitar un helistop provisional a la coneguda com Llosa del Vall d'Hebron, que és just davant de l'hospital, el que permet una comunicació molt ràpida amb el recinte hospitalari, transitòriament, mentre durant les obres del nou punt d'aterratge, que s'ubicarà, igual que l'anterior, a l'interior del recinte, però amb condicions que siguin acceptables per a aviació civil, que ara no compleix aquest punt. Això no treu que durant el mandat aquest espai de la Llosa pugui ser planificat i fins i tot es puguin intentar començar actuacions per ubicar-hi equipaments. Aquest és un espai llargament reivindicat on hi havien d'anar moltes coses i hem de reivindicar els equipaments que hi conté. I l'Ajuntament ha fet un esforç per acotar els temps de sessió d'aquest helistop i que sigui el més breu possible. Després d'altres qüestions molt importants, hem tingut el 25 de novembre i les polítiques de lluita contra la violència masclista. El passat dijous 25 de novembre, en el marc del dia que commemora la lluita contra la violència masclista, es va fer un acte a la Biblioteca de Can Mariner organitzat pel Consell de Dones del Districte amb la presència de tots els grups municipals del districte. Aquí estem parlant de violències masclistes que pateixen les dones pel sol fet de fer-ho, de la lluita contra el patriarcat, que no és una qüestió que calgui recordar, però sí que és una qüestió que cal entre tots i totes fer esment constant a la seva lluita. Aquí no estem parlant d'uns temes que acabaran, diguem que acabarem trobant el sentit comú per nosaltres mateixos, per si sols, no, el patriarcat no morirà tot sol i hem d'apretar tots els dies, tots i totes, no? I aquí celebro el compromís de tots els grups municipals amb aquesta qüestió i amb les polítiques públiques des del govern que volen abordar aquest tema de manera transversal en totes les àrees. El tema de la violència de gènere no és una qüestió que calgui abordar únicament des de les polítiques de gènere, sinó que cal fer una transversalització d'aquestes qüestions perquè estigui totes les polítiques, des dels plans d'ocupació amb la feminització de la pobresa, el disseny de l'espai públic o les campanyes publicitàries municipals. No? També s'ha fet feina amb les qüestions relacionades amb memòria històrica i preservació del patrimoni. No? Parlàvem abans de Can Garcini. Aquí entenem el patrimoni, no?, com el llegat que ens transmet de generació en generació i la voluntat de preservar els elements tangibles de patrimoni dels nostres barris i de donar suport a les iniciatives ciutadanes per la preservació de la memòria. Tenim un patrimoni sociocultural, però també un patrimoni natural, com és el Parc de Collserola i el Parc dels Tres Turons, que cal preservar. I molts espais de memòria històrica al districte, com són les bateries antiaèries o molts espais patrimonials que hem protegit durant aquest, de fet, a l'anterior plenari s'aprovaven el pla per la protecció del carrer Aiguafreda amb tota la història que això implica del barri d'Horta i de les Bogaderes. No? Regidora, un minut. Sí, un minut, molt bé. Doncs els consells de barri
Els Consells de Barri hem celebrat 11. Les actes estaran disponibles molt aviat. També s'han celebrat tots els Consells Escolars. I no voldria deixar de fer esment a dos temes. En l'ocupació hem impulsat una xarxa pel foment de l'ocupació amb la coordinació de tots els actors del districte, institucionals o no, que treballen pel sector de l'ocupació per intentar fer xarxa i millorar l'atenció que es dona des del districte. I també hem impulsat la defensa dels drets de les persones vulnerables reunint la taula d'habitatge, sobretot fent una primera trobada demanant una foto, no? fent una primera diagnosi on tinguem localitzat infrahabitatges i llançaments al districte. No? Totes aquestes qüestions les anirem treballant durant el procés de PAM i de PAT, que com ja hem anat informant els Consells de Districte, doncs arrenca ara i serà un espai on tots junts prioritzarem totes les actuacions que anirem fent durant el mandat. Gràcies. Moltes gràcies, regidora. I ara els grups municipals, per començar de menor a major, la senyora Gabriel de la CUP, 5 minuts. Bueno, primer de tot... Vale, tornem-hi. Bona tarda i gràcies per estar aquí, a tots els que esteu aquí al públic i també doncs, a tots els membres dels grups. Bueno, com ja hem anat dient diverses vegades, nosaltres no hem entrat a les institucions per jugar al joc dels brindis al sol, veureu que avui hi ha uns quants, sinó que nosaltres tenim ganes de fer propostes constructives i contraposar projectes amb propostes ben treballades. En aquest sentit, fent servir una frase que no hem fet servir mai nosaltres, trobareu mà estesa en aquelles polítiques que siguin rupturistes i de canvi i el puny tancat en les polítiques que siguin continuistes. Tal com també vam traslladar al govern del districte, nosaltres de cara als propers mesos volem treballar principalment dos temes. No? El primer de tots és la defensa del patrimoni i seguint les conclusions que vam extreure de l'Assemblea Monogràfica que vam dedicar al tema el passat mes de novembre, creiem que després de dècades d'especulació i desastres urbanístics al nostre districte no n'hi haurà prou només amb impulsar canvis des de les institucions, sinó que caldrà vestir les plataformes veïnals i les xarxes perquè treballin des del carrer en el disseny de l'espai públic i per tal de fer canvis que vagin més enllà de les restriccions que tenim amb l'actual model. En aquest sentit ens alegrem molt del primer pas fet amb Torre Garcini, recordar que és una lluita protagonitzada des de fa anys pels veïns i les veïnes contra el gran gegant que és Núñez i Navarro i que és un dels grans protagonistes de l'especulació immobiliària de la nostra ciutat i volem animar el govern a ser valents, a ser valentes i a plantar cara fins al final a Núñez i Navarro. Nosaltres, com hem dit sempre, creiem que l'expropiació és l'únic camí i més doncs, tal com estan les negociacions de com està el tema, creem que no podem seguir premiant aquest monstre i que per tant doncs, hem d'optar per l'expropiació. I d'altra banda, doncs, hem començat a treballar quins usos li volem donar a aquest espai entre tots els veïns i veïnes a través d'un procés participatiu. També en patrimoni, recordar que també ens queda queden diverses lluites, una altra que nosaltres creiem que és molt important és Can Banis, o la Casa del Fotògraf de plaça Eivissa, creiem que és un edifici importantíssim pel barri d'Horta, i que doncs, també creiem que s'ha de ser valent i optar per recuperar també treballant conjuntament amb la plataforma ciutadana que s'ha estat creant des de fa molt poquet, però que també doncs, vesteix aquestes lluites des del carrer. Segon, pel que fa als equipaments, també valorem positivament el procés participatiu dut a terme amb el Casal de Joves, creiem que doncs, és una iniciativa molt interessant, però també recordem que actualment al districte només hi ha 3 equipaments juvenils, comptant el Casal de Joves, i que és una xifra totalment insuficient tenint en compte doncs, tot el teixit juvenil actiu que hi ha al nostre districte i a més la quantitat de persones joves que hi viuen. I a més, ja no tenen equipaments, però també recordar que a més moltes de les entitats existents tenen problemes de locals, com és el cas de l'Espai Sant Cebrià, que és una de les poques entitats juvenils que hi ha a la Teixonera i que s'està quedant sense locals. I per tant creiem que és molt important dissenyar polítiques de joventut transversals que donin cobertura a totes aquestes necessitats i tinguin molt en compte el jovent i el jovent associat. El segon tema que ens considerem cabdal per començar a treballar com a CUP Capgirem en Barcelona és la participació veïnal i la democratització de les institucions del districte. En aquest sentit, col·laborarem amb tots els canvis que es puguin produir dins els consells de barri perquè siguin més participatius, perquè hi hagi una participació real i no només un diàleg bilateral entre institucions i veïns i les seves necessitats, sinó que es construeixin coses de forma conjunta, però seguim defensant que
fins que els districtes no disposin de pressupostos propis, que puguin ser vinculants les seves decisions, aquests canvis seguiran sent només un rentat de cara i no arribarem realment a la participació desitjada. Un minut. Vale. En aquest sentit, sí que volem remarcar que ens sorprèn com s'ha convocat l'audiència pública. Creiem que encara que el RUM ho accepti així 10 dies és molt poc per convocar una audiència pública, si no hi ha previsió és molt difícil poder fomentar la participació i d'altra banda creiem que cal clarificar definitivament quins són els usos i els mecanismes que tenen les audiències públiques i per què serveixen cada un dels òrgans de participació que tenim en aquest districte. També estem preocupats pel PAT i el PAM, hem entrat dues preguntes que després ja ens extendrem, però sobretot ens preocupa si són vinculants o no els processos participatius del PAT i PAM i si s'externalitzaran o no. I per acabar, doncs, recordar que en tema de patriarcat, que les violències masclistes tenen moltes cares. Aquests últims dies a Barcelona s'ha declarat ciutat insubmisa a la reforma de la llei de l'avortament del PP, a proposta de la CUP Capgirem Barcelona, i creiem i esperem que des del districte es vagin teixint els mecanismes que ens permetin desenvolupar aquesta insubmissió a la llei, garantint que tots els centres sanitaris puguin garantir el dret a l'avortament dels menors de 18 anys i a totes les dones. Gràcies, senyora Gálvez. Vale. Merci. Senyor Conde, 5 minuts. Gràcies. Buenas tardes, presidente, regidora, consejero y conselleras, así como ciudadanos y entidades que asisten a este Consejo Plenario. Empezaremos nuestro informe haciendo mención a su programa estrella, que es la contratación de varias empresas para que se encarguen de dinamizar la participación ciudadana en el distrito de Horta-Guinardó. Unos contratos que los consideramos innecesarios, ya que estas tareas deberían de hacerlas los propios regidores y no debería de externalizarse. Le recuerdo al señor Víctor Valls que en la anterior legislatura su grupo, que hoy está en el Gobierno, se opuso a externalizar la gestión del centro cívico de Matas y Ramis, lo recuerda. Entendemos que esta contratación debía de haberse sacado a concurso y de forma conjunta. Esto implicaría contar con todas las garantías legales para proceder a las adjudicaciones de los contratos, que sumarían unos 40.000 euros. Pero ustedes, ¿qué han hecho? Han recurrido al antiguo truco fraccionando varios contratos para evitar sacar a concurso público las tareas de dinamización de participación y así evitar la ley de contratación. Con esta fórmula de fraccionamiento de los contratos, la empresa más beneficiada es Rams Public, a la cual se le contrató por Horta-Guinardó por el importe de 9.982 euros. Señores del Gobierno, ustedes que tanto predican de transparencia, en este caso ha sido nula. En cuanto al arranque de este proceso participativo consistente en unos animadores, por cierto, respetando que no dudamos de su profesionalidad, reparten números entre los vecinos y luego recogen sus preguntas para colocarlas en un panel con pegatinas. Ustedes tratan al ciudadano como si estuvieran haciendo un juego. Les pido, señores del Gobierno, el acceso al expediente de contratación por lo que respecta al distrito. Para terminar el tema, varias asociaciones en los consejos de barrio están en desacuerdo con el número del sistema de participación. En algunos barrios, donde la población es muy mayor, lo que les interesa es tomar la palabra y decir cómo va su tema. Por lo que respecta a la sede octogonal, señores del Gobierno, el pasado día 19/10/2015 se celebró una sesión de participación con los ciudadanos sobre las tres nuevas líneas y que funcionarán a partir del mes de febrero. Decirle al respecto, señora regidora, que informar es una cosa y participar es otra. En estas sesiones ustedes informan, ya que las líneas ya están definidas sin la participación ciudadana. Por lo tanto, no confundan informar con participar. Respecto a este tema, dos preguntas, señores del Gobierno. ¿Cuándo se va a restablecer el bus del barrio los domingos y festivos, como por ejemplo la línea 114 y 117, que tantas veces ha reivindicado por nuestro grupo? En segundo lugar, ¿cuándo se solucionará la distancia entre paradas de la línea 32 y H6, líneas que su parada entre Mare de Montserrat y Ramón Albó, Paseo Maragall, tiene una distancia de más de un kilómetro y dejan a los ciudadanos de estas zonas en una cierta inmovilidad? Sobre la ronda de edad, señora regidora, usted ha dicho en numerosas ocasiones y en todos los medios de que seremos el primer gobierno en 20 años que actuará sobre la ronda de edad. Quiero felicitarla por esta frase y nos deja más tranquilo a todos, creo yo. Pero mi grupo le pregunta, ¿cuándo marcará un calendario a sabiendas que hay un anteproyecto aprobado por todos los grupos y se ha de licitar?
¿Qué actuaciones parciales, según su programa, se realizarán en el ejercicio? En definitiva, estamos hablando del cubrimiento de la ronda de edad que afecta a los barrios que ya hemos indicado del distrito de Horta-Guinardó y no se parapete en temas como barrios o distritos de otros lugares como puede ser Gracia, No Barris y Sarria San Gervasi. En cuanto al tema de accesibilidad y movilidad, su prioridad absoluta es la mejora de la accesibilidad, estamos de acuerdo. Esta es su prioridad, pero ¿tiene algún estudio para priorizar la accesibilidad? Un minuto, señor Conde. Ya está. La accesibilidad en la línea 4 en conexión con la línea 5 en el metro de Maragall, reivindicado en numerosas ocasiones por nuestro grupo y por las asociaciones. Tema de fondo del GOS. Señores del Gobierno, ¿dónde están los derechos de los 300 ciudadanos que viven en este barrio y, como ustedes saben, están afectados desde hace más de 50 años? Dígame, señora regidora, y sin ambigüedades, ¿un calendario de actuaciones que va a realizar? En definitiva, ¿tiene la intención de desafectar las viviendas y convertir el Font del Gos en un verdadero barrio del distrito de Horta-Guinardó? Señores del Gobierno, oposición y entidades, nos hemos de felicitar por la aprobación, como ya he dicho antes, del plan de mejora urbana de la calle Guafreda, con los votos favorables de todos los grupos políticos, así como de la aprobación de la reforma del Valle Brón del mercado. Ahora que parece ser que se tendría que llamar la Taisonera, ya que los vecinos quieren que se llame el mercado del Valle Brón Taisonera. Con los votos favorables de todos los grupos, con excepción de la CUP, que se abstuvo. Gracias, señor Hasta Conde. Ahí yo. Té la paraula la senyora Carmona, del Partit dels Socialistes, 5 minuts. Sí, moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Voldríem destacar, abans de tot, el 25 de novembre, el Dia contra la Violència Masclista. Mostrem amb més fermesa que mai el nostre absolut rebuig a totes les víctimes masclistes. També comentar-li que l'explotació sexual és una altra forma de violència de gènere, que ho tingui també en compte, ara que pretén legalitzar la prostitució. El govern de la senyora Colau s'oposa a crear un espai de diàleg en defensa de les víctimes de l'explotació sexual. El que hauria de fer el govern és prendre mesures per combatre les màfies i l'explotació de les dones, que nosaltres exigim l'erradicació de l'explotació sexual. I també el nostre compromís amb les polítiques destinades a millorar la integració de les persones amb discapacitat i el suport a les persones i les famílies que fan front a les situacions de discriminació. Demà, per cert, és el Dia Internacional de les Persones amb Discapacitat. Senyora regidora, com vostè bé ja sap, en els darrers mandats hem estat treballant amb la vista posada en l'any 2020, data en la que el Pla d'Equipaments del districte hauria d'estar executat. Va ser una aposta que en el seu dia vàrem liderar des del govern municipal i des del districte, amb els nostres socis d'aleshores d'Iniciativa EUIA. El que abans governàvem amb nosaltres, ara sota una altra denominació, continuen governant, i em semblava que era prou garantia per continuar el treball iniciat vers el compromís que es va adquirir. Deixi'm expressar els meus dubtes i preocupacions sobre l'execució quan comprovem que novament s'obren processos participatius que parteixen de zero, com si no s'hagués debatut abans quines eren les necessitats i demandes dels barris. En el Pla d'Equipaments ja estaven fixades les necessitats i determinades les prioritats per assolir l'equilibri territorial pel que fa als equipaments, com pot ser que es deixi de banda la tasca feta i es comenci de zero. Perdem almenys temps possible i foquem-nos a treballar. Ens preocupa el futur de l'illa d'equipaments de la Llosa de la Vall d'Hebron, quan de manera efectivament sobtada s'avisa en un Consell de Barri que s'hi farà un heliport, una infraestructura de la que ja gaudeix l'hospital. I com portaran els malalts de l'heliport a l'hospital? Esperem que aquesta mínima actuació, com bé vostè ha dit, no sigui l'excusa per ajornar indefinidament les obres d'aquest nou gran pol d'equipaments i centralitzat del districte, que a més cobraria tot el seu sentit amb la cobertura de la Ronda de Dalt. Actuació, la de la Ronda, sobre la que ens alegrem, que ens hagin canviat d'opinió i que aquesta sigui ara molt diferent a la que va manifestar tant l'alcaldessa com vostè al seu dia i que tant va preocupar els veïns i les veïnes dels barris per on passa la Ronda. Afortunadament, el govern municipal ha sabut reaccionar i sumar-se al projecte. Seguirem a sobre i continuarem donant suport a les reivindicacions veïnals i de totes les 5 associacions de veïns amb la cobertura de la Ronda. A falta d'equipaments hi ha el del carrer Llobregós. Sembla que iniciaran una comissió de treball amb les diferents entitats per definir el seu ús. Molt bé, hi ha moltes entitats que demanen i necessiten locals.
Moltes són juvenils, efectivament, i el govern sabem que estan tenint converses per millorar la seva situació, també amb l'exemple del casal de joves de la UA3 del Guinardó. Però els hi demanem que també conversin amb les que no són juvenils, com per exemple les de 40 per arriba, que fa molt de temps que demanen a crits un lloc pels més de 300 socis que realitzen activitats. Pel que fa a una matèria tan sensible com la salut, ens alegrem primer de tot que no va passar cap desgràcia per l'enfonsament del sostre al Cap d'Horta i ens alegrem sincerament que funcioni amb total normalitat. Parlant d'equipaments de salut, volem saber quina previsió tenen sobre el planificat Cap de la Clota, Vall d'Hebron, que s'ubicaria al costat del casal de Can Travi i, sobretot, quina solució s'està negociant per acabar amb les retallades del personal que afecten el Cap del Carmel. Sobre Torre Garcini, també ens afegim, naturalment, a salvar la masia que els veïns i veïnes porten reclamant fa anys i que nosaltres, el grup municipal socialista, sempre hem estat recolzant. Ens preocupa el fet de no comptar amb una idea clara sobre el que es vol dels consells de barri. Les audiències públiques, que per cert, 25 persones, es va fer en un dissabte, crec que no va ser una bona idea, i els consells sectorials. El fet de voler prolongar la definició i la concreció del PAM i del PAT fins després d'un procés participatiu que funciona sota la dinàmica d'entendre que aquí no s'ha fet res abans que vostès arribessin a governar. Quina és la seva idea sobre el paper del comerç de proximitat als barris i a la ciutat, al Mercat d'Horta, al Pàrquing Porto Lisboa, l'ordenança de terrasses... Gràcies, senyora Carmona. Gràcies. Senyor Reig, 5 minuts, Esquerra Republicana. Bona tarda, veïns i veïnes, regidors i regidores, consellers i conselleres. A veure, hem seguit molt atentament l'informe de la regidora. El que ens agradaria per propers informes potser és que es fes un informe de gestió d'octubre a novembre com posa aquí, amb el que suposo que pel temps no s'ha arribat, però ens agradaria que s'entrés més en el detall de l'informe de gestió, que en aquest cas, suposo entrant en detalls en altres temes, no s'ha pogut arribar. Vale. Punt per punt, el tema de l'UA3, doncs, realment estem molt contents que amb tots aquests anys, amb el que ha costat fer aquests equipaments, doncs, estiguin entrant en funcionament un rere l'altre. El Cap del Guinardó, doncs, crec que perfecte, es va fer una inauguració. El casal de joves del Guinardó també ens sembla bé que es faci participar els joves en la definició dels espais, perquè realment es va fer a nivell arquitectònic un espai potser massa gran i no dissenyat pel tipus d'activitats que els joves podien necessitar, amb la qual doncs, ara s'haurà d'intentar adaptar amb les seves necessitats. Voldríem felicitar per dos temes que realment creiem que sí que s'han fet molt bé, que és la gestió del Cap d'Horta. Creiem que és molt complicat realment poder arribar a coordinar tots els elements en un tema de crisi com aquest. Es va fer molt ràpid, fins i tot treballant en caps de setmana i tot, em sembla bastant bé. I sobretot el tema de Torre Carcini, creiem que hem fet una passa molt i molt important, tot i que no deixa de ser una passa, i realment doncs, s'ha recolzat molt la feina de la plataforma Salvem Torre Garcini, de la coordinadora d'entitats del Guinardó, que portava molts anys al darrere. Vull dir, farem seguiment i tindran el nostre recolzament amb tot el que necessitin. Estem també preocupats per el que és l'illa d'equipaments de la Llosa de Vall d'Hebron. Realment, tècnicament, no sabem si era viable o no, però potser s'hauria d'haver buscat una altra localització i farem molt de seguiment perquè no es pari la redefinició del que ha de ser aquesta illa d'equipaments molt necessària per barri de la Vall d'Hebron. Vale. Respecte al 25N, doncs, totalment recolzat. Nosaltres vam estar a l'acte també, com no pot ser d'una altra manera, la lluita contra la violència masclista. Quant a la memòria històrica, també tenim com una prioritat màxima de que puguem preservar Can Banis com un equipament també per la... Després es definirà a veure quin tipus d'equipament pot ser, però no podem deixar perdre aquest edifici històric pel barri d'Horta. Amb la qual instem a govern a continuar treballant i que sigui una de les màximes prioritats quan arribi el moment del PAT. Relacionat amb la memòria històrica, ens agradaria que instem a govern a que es faci el mateix que s'està fent, ja començat a fer a Nou Barris, amb la retirada de tots els símbols franquistes, les plaques de tots els edificis. Vull dir que ens agradaria que fos el següent districte nostre amb el que es pogués portar a terme
aquesta acció. Després tenim el tema dels consells de barri. Nosaltres hem anat un rere l'altre als consells de barri. Al principi realment som molt reacis a tornar a fer uns processos participatius de zero. Veiem que ha canviat una mica amb els últims consells de barri, que ja no s'està dient que es comença de zero, sinó que s'està tenint en compte temes pendents dels anteriors PATs, pla futur, etc. Amb la qual creiem que al final poden servir ser, bueno, poden anar bé, no? Però bueno, jo crec que encara s'ha de millorar. Voldríem també, amb el tema del PAM i el PAT, no acabem d'estar d'acord amb que es faci a dues fases i que amb la resta de forces polítiques no puguin entrar a participar-hi fins a l'últim termini, quan realment moltes de les propostes ja estiguin tancades. Creiem que la resta de grups polítics podem aportar molt, també. Vull dir, no ens hem d'esperar a l'últim moment a simplement dir, donar l'okay o donar un petit matís, quan podem aportar molt des del principi, també. Vale? I en principi jo crec que seria tot. La Font del Gos sí que realment també tenim com una gran prioritat. Volem que la inversió prevista es comenci a treballar des d'allà. Vale, mentre es busca la solució a les afectacions, a les distintes afectacions que puguin haver-hi, algunes d'elles segurament seran més fàcils de solucionar, però la inversió volem que es posi fil a l'agulla ja des d'aquest moment. Molt bé, senyor Reig, no ha esgotat el seu temps i això sempre és digne de menció. Puc continuar, puc continuar si vol, Quan, ja quan està, em queda? Ara ja està. Senyora Calonge, 5 minutos. Muchas gracias, señor presidente, y muchas gracias a los vecinos por poder asistir hoy. En respuesta al informe de la regidora, yo quería celebrar, por un lado, la puesta en marcha del CAP de Horta. Entiendo que ha sido una reivindicación vecinal muy larga y celebramos que los vecinos puedan tener un sitio a donde acudir más cercano que lo tenían antes. En referencia a la llosa del Vall d'Hebron, que entiendo tenía que contener equipamientos y cuyo plan estaba... siempre ha estado muy a punto de empezarse, pues me entristece el considerable retraso y modificación del proyecto, que ha acabado resultando en que actualmente se vaya a usar de forma inminente como un heliostop. Lo que me preocupa es que eso pueda retrasar aún más su uso para los vecinos, ya que se condiciona el inicio de los equipamientos en esta llosa a los posibles retrasos en la construcción prevista en el Vall d'Hebron, que tendrá que contener en el futuro el stop. Respecto a la Torre Garcini, aunque hemos votado a favor de su adquisición, a pesar de lo que ha dicho la regidora, entendemos que hay cierta opacidad en cómo se está realizando. Reivindicamos que la ciudadanía no está siendo debidamente informada de las horquillas de costes posibles en los distintos escenarios posibles. Unos escenarios son de compra y los otros son de expropiación, y estos costes son distintos. Nosotros, tal como hemos sido informados, las negociaciones aún no han sido iniciadas, solo lo fueron hace unos días cuando nos informaron, y no se nos ha presentado una previsión de costes de expropiación, que creemos podrían ser más altos incluso que los de una compra acordada. Entendemos también que el ayuntamiento no tiene... A ciencia cierta sabe el estado actual de la construcción, corríjame si me equivoco, con lo cual los costes de reforma podrían ser o no los que tienen previstos. No estamos hablando de poco dinero, estamos hablando de una posible desviación de presupuesto o de presupuesto coste posible de varios millones. Felicitamos a los distintos órganos implicados por la rápida y eficiente gestión del problema de los desprendimientos del CAP Horta. Hemos asistido en el Consejo de Seguimiento de Salud a un informe en el que nos han informado debidamente en cómo los distintos órganos implicados actuaron para que los vecinos fueran afectados lo menos posible, y parece que así se ha arreglado en un tiempo récord. Nos preocupa el que se haya desprendido una parte del edificio y entendemos que en algún momento podremos saber en un informe por qué ocurrió y si ha sido simplemente un síntoma de posibles fallos en la construcción más allá del desprendimiento que ha ocurrido.
Respecto a la campaña contra la violencia machista, felicitamos a cualquier actuación que vaya dirigida a la eliminación de la violencia física y psicológica hacia las mujeres, especialmente si se hace de tal manera que no parezca que se está culpabilizando a todo el género masculino. La mejora de las relaciones entre las personas no puede pasar por el refuerzo de los estereotipos hacia ciertos grupos. Entendemos que ha de llegar el día en que esas campañas no olviden a otros sectores de población que también sufren la violencia, como son muchos niños, los hombres, homosexuales, no homosexuales, y sobre todo la gente mayor, violentados en este caso no por razón de su edad, por razón de su edad y no de su género. La violencia es violencia y ningún ciudadano debe quedar olvidado ante ella. En cuestión de transparencia, felicitamos si las actas se consiguen presentar en pocas semanas. Hay muchos distritos en los que no se han presentado nunca. Realmente el Gobierno no está obligado por ley a hacerlo, así que felicitamos al Gobierno. Pero la transparencia y el trabajar para la participación también pasa por no hacer sentido excluido a ningún grupo. Usamos a priori y reiteradamente el femenino y el masculino al referirse a conjuntos de gente. Ponemos así... sin embargo, muchas veces contestamos a los ciudadanos en un idioma distinto al que se nos dirigen. Por eso creemos que el Gobierno falla clamorosamente en su idea de inclusión y participación. Barcelona, siendo una ciudad con dos idiomas oficiales, realmente lo que estamos haciendo es una selección sutil pero firme del tipo de público cuyos derechos no se están respetando y cuya participación se limita. En los procesos del PAM y el PAT indicamos que el presupuesto de inversiones para el 2016 en Horta-Guinardó es de 75 euros por persona, cuando la media para la ciudad bajo el mismo concepto es de 114. Entendemos que esto puede variar de año en año, pero también en la modificación de crédito a Horta le tocan 2 euros por persona cuando la media para la ciudad es de 31 euros. En este sentido, esperamos que esto no sea una tendencia y que el plan a 3 años del PAM y el PAT compense y recupere para Horta una inversión equilibrada con el resto de la ciudad. Máxime. Gracias, señora Calonge. Muchas gracias. No. Té la paraula el senyor Poyes, de Convergència. 5 minuts. I Unió. I Unió. Gràcies, president. Bona tarda a tots els veïns, bona tarda als companys consellers i als regidors que ens acompanyen aquí a aquest plenari. Primer de tot, jo voldria fer una reflexió sobre la participació. Ens estem trobant que cada vegada vam tenir aquest dissabte audiència pública, hem tingut consells de barri, avui tenim un consell plenari. S'estem trobant que la participació, que havia sigut una frase que s'havia repetit molt pel govern actual de la ciutat, doncs està minvant. Està minvant els nostres espais reglats i no reglats. Ens trobem doncs que avui, malauradament, ens acompanya poca gent. Ens trobem que l'audiència pública d'aquest dissabte ens va acompanyar poca gent. Ens trobem que superposem una audiència pública al Carmel amb un consell de barri 2 dies després al Carmel. Ens trobem que superposem també 2 consells de barri al mateix dia, cosa que ens impedeix a nosaltres, ens impedeix dos comissions de seguiment al mateix dia. Però no tots, evidentment, però passa. Llavors, aquests fets dificulten la participació. Si a més, des de dalt, des de l'equip de govern, s'intenta canviar el model participatiu sense haver-ho consultat abans els veïns, ens hem trobat consells de barri com el de Sant Genís, doncs home, que no han pogut acabar bé. Per temes d'abandonament dels veïns, per cansament, perquè creuen que no estan prou representats les seves demandes. Jo crec que hauríem de fer tots una reflexió sobre cap a on anem en aquest districte d'Horta-Guinardó a la participació, perquè les dades que tenim és que està minvant i té pitjor qualitat que la que teníem. També voldria el nostre grup planificació. Hi ha altres districtes de la ciutat de Barcelona que saben quan tindran els consells de barri, quan tindran les audiències públiques i quan tindran els plenaris de l'any 2016. Nosaltres tenim 11 barris més Font del Gos, que són 12. Necessitem organitzar-nos, necessitem que la gent planifiqui la participació i per això el que necessitem és tenir calendaris. No poder ser convocats a una audiència pública 10 dies abans. No pot ser que tingui incompatibilitat un president que presideix l'audiència pública, com es va manifestar. Creiem que això passa només quan s'està planificant malament la planificació, la participació i els òrgans que regeixen el districte.
i per això volia fer aquesta reflexió i que el govern la tingués en compte per als propers òrgans del districte. Dit això, Torre Garcini, el nostre grup va ser el primer que va fer presentar una proposta, una permuta, malauradament va decaure, era una permuta que no tenia un cost per la ciutat, canviava d'edificabilitat i obteníem un solar. Jo no vull parlar del passat, vull parlar del present. Això va decaure. Ara tenim una proposta que nosaltres estem a favor de que sigui un equipament públic. El que passa que s'ha d'explicar aquest planejament quines característiques té. Quan es diu que participaran els veïns en la definició d'aquest espai, el planejament ja defineix quins usos tindrà, que serà un casal per la gent gran. El planejament, també hem de dir als veïns, que defineix una forquilla econòmica, però és una forquilla econòmica només pels drets que es modifiquen en aquest planejament, és a dir, no per l'obtenció de la propietat, perquè la propietat, encara que aquest planejament tiri endavant, continuarà sent un equipament, però serà privat. Haurem d'arribar a un acord amb el senyor Núñez, s'agradi o no. Llavors, totes aquestes coses s'han d'explicar, perquè si no estem explicant la història a mitges. El nostre grup, el primer en defensar Torre Garcini, però el que hem de fer és explicar-ho en condicions. I el que no pot el nostre grup també és ser informat. Jo crec que Torre Garcini és prou important per obviem la foto davant de Torre Garcini, obviem la foto, informem els grups en forma, mesura, convenient. Ens dona la sensació que s'ha buscat a Torre Garcini la foto. La foto, i això ha anat en perjudici del planejament que té Torre Garcini. Després m'estendré una mica més, però voldria parlar de pressupostos. Fa uns dies es va presentar una modificació pressupostària, 100 milions d'euros. Es va presentar una modificació pressupostària perquè les comptes de l'Ajuntament de Barcelona estan sanejades. Gràcies, senyor Puelles, però ja ha fet els 5 minuts. Vale, continuo després. Molt bé, gràcies. Senyora regidora, té 5 minuts per fer la primera rèplica. Bueno, doncs començaré pels temes de l'informe i bueno, a veure si em va donant temps perquè s'han dit tantes coses que, en fi, jo crec que el primer és parlar de participació. I aquí aquest govern jo crec que està demostrant que la participació és una prioritat. Ho hem demostrat intentant que els consells de barri tinguin un altre format i no hem anat a dir precisament com els volíem, sinó el que hem anat a fer és preguntar als propis consells de barri com volen que siguin els consells de barri. I aquí serem tots i totes junts els que construirem la proposta. Hi ha espais on ha funcionat millor i espais on ha funcionat pitjor. Jo no crec que cap consell de barri hagi acabat malament. Jo, personalment, que he anat a tots, vaig marxar amb molt bon sabor de boca de tots. Hi van haver moments, però cap consell de barri va acabar malament. I de fet es van recollir moltes i moltes propostes perquè, senyors, no partíem de zero. Jo, per molt que ho diguin, no serà veritat. Aquest govern precisament el que ha fet és recollir la feina de les associacions del territori, sobretot de les associacions de veïns que coneixen el seu espai i l'han apamat durant anys i fer-lo servir precisament per animar a que sortissin més propostes de futur de cara a la resta de veïns. De fet, en molts d'aquests espais han sigut les pròpies associacions de veïns les que han exposat quines eren les seves prioritats de cara al PAM i del PAT. Si això és partir de zero, doncs li pot preguntar a les associacions de veïns si partien de zero. Jo crec que porten molts anys fent una feina que hem de construir entre tots i totes per fer un PAM i un PAT, que sembla que en aquesta ciutat mai no s'hagi fet un PAM i un PAT i és preceptiu fer-lo a cada inici de mandat. Si a vostès, repeteixo això, els hi sembla començar de zero, doncs apliquin-se el cuento a totes les legislatures precedents on a totes s'ha fet un procés de PAM i de PAT. Aquí estem parlant de potenciar la participació a tots els nivells i per això també s'ha comptat amb una ajuda externa i amb més empreses que ens ajudin, perquè si això és una prioritat, com no ho ha estat mai, també necessitarem que ho siguin els pressupostos. I tampoc transparent no serà, senyor Gonzalo, aquesta contractació, si vostè coneix... Ai, senyor Conde, perdoni'm, Gonzalo.
No, Gonzalo aquí, dic, senyor Conde. Tampoc transparent no serà aquesta contractació si vostè coneix l'import de la mateixa i l'hem preguntat a tots els veïns que ens ho han demanat. Doncs si la participació és una prioritat, això es demostra destinant-hi més recursos, que és el que fins ara no s'havia fet. No? Sobre Can Garcini, aquí estem parlant d'una aposta forta per crear un equipament públic. Aquí, bueno, l'expropiació pot ser o no una solució. L'hem posat sobre la taula perquè no ens fa por parlar d'expropiar, perquè en aquesta ciutat s'expropia cada dia. O sigui, el Departament d'Urbanisme, com si no ho sapiguessin vostès, té un departament únicament d'expropiacions. Se n'han fet sempre en aquesta ciutat. Expropiar no només es fa a Venezuela, com els agrada molt recordar a molts de vostès. Aquí treballem per fer acords i comprar quan és possible i per expropiar quan això no sigui possible. I hem ofert un ventall del cost d'aquesta operació, que va entre 4,8 i 6,1 milions d'euros. I si no el podem acotar més és perquè Núñez i Navarro òbviament no ens deixa entrar a la propietat per veure el seu estat i saber amb més exactitud quina seria aquesta forquilla. S'han comentat altres qüestions sobre Font del Gos i les afectacions urbanístiques. Ens hem reunit amb els veïns des del primer dia i hi ha un pla per fases que ja estem acordant amb els veïns com començar-lo. O sigui, i de fet estem citant també afectats urbanístics del Carmel i de la Teixonera per començar a parlar de les seves afectacions urbanístiques. S'estan portant a terme moltes accions per part d'aquest govern i molta feina en pocs dies. Jo entenc que vostès han de fer aquesta part legítima de crítica, però és que a més també en els equipaments públics doncs també estem parlant amb molts dels seus usuaris o possibles usuaris per veure com repartim aquest espai. Hem parlat amb 40 per arriba i 40 per abajo, així com hem parlat amb totes les altres entitats del Carmel que volen utilitzar el local del Llobregós i ens posarem d'acord amb ells. No es decidirà a partir d'una única entitat, perquè de fet nosaltres estem parlant amb totes i des del primer dia. Gràcies, regidora, per les rèpliques. De menor major té la paraula la senyora Gálvez. 2 minuts. No és per al·lusió, però crec que no podem evitar dir que per nosaltres és un tema molt important el tema de la violència masclista. No és una, o sigui, el patriarcat és una violència estructural que pateix la nostra societat i hi ha moltes altres violències que afecten aquest sistema, com pot ser doncs el sistema capitalista o altres tipus de violència estructural, però el patriarcat és una molt greu que afecta a la meitat de la població i que crec que no podem desdibuixar amb altres tipus de violència. Hem de ser totalment durs contra aquest tipus de violència que té moltes formes, com ja hem dit, i que no podem permetre que es desdibuixi dins de la paraula només violència, perquè és una violència molt concreta que és el patriarcat. Pel que fa a la proposta d'Esquerra, que no he tingut resposta, crec que és molt important el tema de retirades dels símbols franquistes. La que s'ha fet a Nou Barris és una... És igual, està molt bé, però creiem que... No sé la paraula, perdó. Que aquí també hi ha entitats com pot ser Unitat contra el Feixisme i el Racisme d'Horta Guinardó que està intentant tirar endavant aquest tema i que crec que s'hauria de treballar amb ells a l'hora de poder dur a terme aquesta proposta. També ens preocupa molt el tema de Torre Garcini en el sentit de si és realment cert que el planejament urbanístic que hi ha, ja marca que jo sigui un casal de gent gran, perquè a partir d'aquí se'n van tots els temes de participació ciutadana a l'hora de poder decidir entre tots i totes quins són els usos que se li dona a Torre Garcini. I si ens omplim de participació creiem que aquest és un punt que és molt important. I ja estic. Gràcies, senyora Gálvez. Senyor Conde, 2 minuts. Sí, senyor Conde, no senyor Gonzalo. A ver, señora regidora, yo le estoy explicando el tema de participación ciudadana, el nuevo método que ustedes han aplicado, pero no me ha contestado nada. Usted me ha contestado y me ha contestado si queríamos ver el expediente o no se podía ver el expediente de contratación del distrito de Horta Guinardó. No me ha contestado. Tampoco me ha contestado sobre la xarxa octogonal, sobre las líneas que ya le he comentado y que usted ya sabe, tampoco me ha contestado. Espero que ahora me conteste una serie de cosas que le voy a preguntar. Complicado, ¿no? Complicado, no. No es complicado. En relación a los cañones antiaéreos, los vecinos están preocupados por la posible masificación de turistas. La pregunta es,
¿Tiene algún plan para evitar la masificación de turistas que podría provocar algún accidente? Y si lo tiene, ¿para cuándo? Lo del tema de la calle Aiguafreda. Lo del tema de la calle Aiguafreda se paralizó en su momento porque los vecinos no estaban de acuerdo, pero ahora por fin se ha aprobado. ¿Van a facilitar las ayudas para la rehabilitación de viviendas y toda la zona turística? Y también le pregunto otra cosa. ¿Tendrá el mismo problema de masificación turística el tema de la calle Aiguafreda? ¿Tiene algún plan? ¿Me lo puede decir? En cuanto al CAP del Guinardó, lo del CAP del Guinardó, todos nos congratulamos de que se haya hecho definitivamente el CAP del Guinardó. Pero yo voy a hacer otra pregunta. ¿El CAP del Guinardó está realmente... 30 segundos. Si no ha pasado ni un minuto. Prácticamente le quiero preguntar si existe el servicio de pediatría en el CAP del Guinardó. Y si existe, explíquemelo. O si no existe, explíquemelo qué motivo es por el cual no está. Gracias. Gràcies, senyor Conde. Senyora Carmona, dos minuts, Partit Socialista. Sí, gràcies al replantejament dels Consells de Barri per abordar i treballar temes més genèrics i necessaris com la salut, l'educació, els equipaments, l'urbanisme, temes socials. Està molt bé, sí, està molt bé. Però pensi que molts veïns i veïnes assisteixen en aquests Consells de Barri per tractar temes petits de barri, que per poc que siguin petits també són molt importants. I a més, aquests veïns aprofiten per trobar-se cara a cara amb el polític. Quines són les seves prioritats com a govern, encara que estem en el procés del PAT? Ho dic com, per exemple, que no veuen clar, com l'altre dia vostè va dir en el Consell de Barri del Carmel, que es tingui que remodelar la Rambla del Carmel. Però ara, per fi, sí que tenen clar que la cobertura a Ronda de Dalt s'ha de fer. També tindran prioritats en els diferents barris, no? Quins plans de mobilitat estan treballant, senyora regidora? El del Guinardó, tan necessari, i el d'Horta? O també es farà un procés participatiu amb veïns i la Guàrdia Urbana? I els comerciants, com bé li deia abans, el paper del comerç de proximitat als barris i a la ciutat, també es farà algun procés participatiu amb ells? Relacionat amb la planificació urbanística i d'equipaments, volem també saber quines són les intencions del govern respecte als plans pendents. I com vostè va dir ahir també en els consells, tan ben elaborats, a més estan molt ben elaborats. De què estem parlant? De Tres Turons, de la Baronense de Can Baró, de la Llosa de la Vall d'Hebron, de la Clota, de la Teixonera Uïdós, del Solar de Can Travi, del PGM del Carmel i de l'afectació, com no, del Font del Gos. 30 segons. Gràcies. Moltes gràcies, senyora Carmona. Senyor Reig, dos minuts. A veure, el tema dels Consells de Barri i els processos participatius, simplement recordar-los que no inventen res, que ja es va intentar fer una cosa fa 8 anys, no va acabar de funcionar, amb la qual cosa doncs, esperem que aquesta vegada doncs, funcioni més. Vull dir, perquè no ens sembla que pugui anar per aquí la cosa, però bueno, intentarem que es pugui aprofitar ja que s'ha fet la inversió. Tema Ronda de Dalt. Evidentment estem a favor d'una concreció amb aquest projecte. Tenim clar que ha de ser un projecte realitzable, hem de ser decidits i s'han de fixar unes fases d'execució que siguin realistes. Vull dir, això sí que ho tenim claríssim, que no és un tema que s'ha de quedar, per molt que sapiguem que pugui ser per un o dos mandats més, és un tema que s'ha d'engegar ja. El 2016 ja s'han de començar a fer accions, però s'ha d'anar per fases i ser realista, sobretot, tinguem clar aquest tema. Gràcies. Gràcies, senyor Reig. Senyora Calonje, Ciudadanos. Hola, me quería referir al CAP de Guinardó, no de Horta antes, lo siento, respecto a la felicitación de la apertura, en los nervios. Bueno, una cosa que me queda por mencionar es el informe de la regidora en la xarxa para el foment de l'ocupació. Entendemos que contará con los mecanismos de cuantificación de su eficacia, porque queremos lo mejor de los programas ya existentes, pero no sus carencias o deficiencias. Y también nos gustaría entender con qué presupuesto contará. Tampoco nos han respondido a lo que parece que es una infrainversión general basado en el último año y en el excedente de crédito sobre qué está pasando con Horta, un distrito con grandes necesidades, como ya he dicho, por lo que sabemos, y sin embargo que está presentando una infrainversión. No voy a hablar de nada más. Ya está. Muchas gracias, señora Calonje. Señor Puelles, dos minutos.
Gràcies, president. Intentaré ser breu. El tema que comentava, pressupostos. Es va presentar fa unes setmanes una modificació pressupostària. Més de 100 milions d'euros. Ens hagués agradat que el nostre equip de govern districte ens expliqués aquesta quantitat de 100 milions d'euros, quina repercussió tenia a Horta-Guinardó. Per què? Creiem que és una quantitat molt important, hi ha moltes necessitats i hem tingut unes comissions d'urbanisme i d'espai públic i de la resta d'equipaments que podíem incidir sobre quina era la despesa que generava. Revisant els 100 milions d'euros que hi ha assignats de modificació pressupostària, ens trobem que només el 0,5% d'aquests 53 milions que tenen assignació pressupostària per districte van a Horta-Guinardó. Podem agafar la llista que està publicada i podem veure expropiacions al carrer Dalmases per 14 milions d'euros, Alfons el Magnànim 4, habitatge social Joan de Borbó per 3, habitatge casals de gent gran a Bon Pastor 1.200.000. Les partides que estan assignades a Horta-Guinardó, 70.000 euros per manteniment de via pública, 70.000 euros per manteniment d'edificis i, a més, una expropiació al carrer Montserrat de Casanovas de 128.000 euros i una altra al carrer Lavernia de 55.000. Creiem que en aquesta modificació pressupostària teníem oportunitats per posar Can Garcini, Ronda de Dalt, Cal Fotògraf. Hi havia molts reptes, hi ha moltes afectacions, perdoneu, moltes afectacions i al final la conclusió és que Horta-Guinardó ha quedat infrarepresentat en aquesta modificació pressupostària. Gràcies, senyor Puelles. Per fer la rèplica final, la regidora té un minut. Bueno, doncs, si volen fer preguntes de coses que no estan a l'informe de la regidora, doncs facin-les a la part d'impuls i control i tindrem temps per respondre-les. En tot cas, jo ho intento en el poc temps que tenim. Igualment, celebro que els temes de participació hagin centrat el debat, perquè per nosaltres la qüestió de la participació és molt important durant aquest mandat i ho continuarem definint amb tots i totes, perquè no només des de les institucions es fan els canvis, sinó des d'unes institucions compromeses amb una ciutadania empoderada. Hi ha molta gent que sembla que no li agradi que la ciutadania s'empoderi canviant les seves dinàmiques de participació. Tindrem moltes maneres d'atendre les queixes particulars i ho farem de manera molt particular, però creiem que la ciutadania s'empodera si discuteix de forma conjunta dels temes que li afecten, no dels temes més particulars, que repeteixo, són importants i atendrem de forma particular com ja estem fent. Sobre el tema dels pressupostos, que és molt important, senyor Gonzalo, vostè sap que aquesta modificació pressupostària només era aplicable a temes que es poguessin pressupostar i pagar durant el 2015. Llavors, aquests temes són on s'ha destinat aquesta inversió. A Horta-Guinardó n'hi havia menys, però el que sí que n'hi ha són coses que es destinen a inversió de les àrees i això es reparteix per tota la ciutat i no ho ha citat vostè. Gràcies, hem tingut beques menjador, hem tingut inversió en ocupació i aquí també s'ha rebut. Gràcies, regidora. Passem a la part decisòria. Proposta d'acord d'aprovar el cartipàs del Consell d'Equipament Esportiu del Camp de Futbol Municipal de la Clota. La secretària donarà lectura de la composició. Molt ràpid. La presidència en la regidora del districte i els membres són els consellers Víctor Valls, Albert Pérez, Nicolás Ortiz, Xavi Reig, Núria Galán, Carlos Torrubiano i Ariadna Gálvez. I la secretaria recau en la tècnica d'esports del districte. Donat que hi ha unanimitat, ho donem per aprovat. Passem al punt 9, aprovar la proposta de fixació de preus públics per a l'autorització d'equipaments cívics del districte d'Horta-Guinardó durant l'any 2016. I per aprovar i per sotmetre-la després a aprovació de la Comissió de Govern de l'Ajuntament. Temps d'intervencions, 2, 1 i 1. Té la paraula la consellera del Govern d'Economia, Proximitat i Governança, la senyora Carolina Porta. 2 minuts. El districte d'Horta-Guinardó, tal com ha proposat l'Ajuntament, segueix la directriu general de variació de taxes i preus públics que s'estableix en el 0%. Per tant, la proposta de preus públics i taxes és pràcticament la mateixa que l'any anterior. Gràcies. Gràcies. Ara per part dels grups, de menor a major, la senyora Gálvez té 1 minut.
Bé, nosaltres votem a favor, valorem positivament que el preu es mantingui i que no pugi, però volem fer especial èmfasi en la importància de les bonificacions i com aquest apartat ha de ser informat i aplicat de forma el més àmplia possible per tal d'evitar que persones es vegin perjudicades en el seu dret d'accés lliure a la cultura i al lleure. Gràcies, senyora Gálvez. Senyor Conde, un minuto. Lo hará Carlos Torrubiano, mi compañero. Ah, perdón, lo tengo aquí, Conde. Sí. Nosotros votaremos en contra, puesto que no entendemos que después de 2 años de una inflación negativa se sigan manteniendo los precios públicos. Entendemos que en épocas de crisis, en la que se tiene que facilitar el acceso a estos servicios y cuando ha bajado el IPC en un 0,3, la previsión de este 2015 se mantenga por segundo año. No lo entendemos. Muchas gracias. Senyora Carmona, Grup Socialista, un minut. Sí, nosaltres ens abstindrem perquè no tenim encara el pressupost ni tampoc el marc cap a on avancem, per tant, abstenció. Gràcies. Gràcies, senyora Carmona. Senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Nosaltres votem a favor perquè entenem que evidentment doncs, han de congelar els preus. L'únic que també estem a favor de que es vagi aplicant una tarificació social progressiva i més bonificacions a qui realment ho necessita. Gracias, señora Calonge, Ciudadanos, un minuto. Nosotros votaremos a favor. Entendemos que las bonificaciones cubren de forma bastante completa las necesidades de la gente con menos recursos. Muchas gracias, señor Albert Pérez, Convergencia y Unió, un minuto. Gràcies, president. Nosaltres també votarem a favor i en la línia doncs, de celebrar doncs, que no hi ha hagut un increment de costos. Tanmateix, també ens agradaria fer menció de dues qüestions que creiem que valdria la pena que es tinguessin en compte de cara a l'any que ve. En primer lloc, i en el si de la Comissió de Drets Socials i Ciutadania, que en l'informació dels preus s'inclogués una comparació dels preus vigents amb els que s'han d'aprovar, i en segon lloc, doncs, que lamentem que no s'hagi pogut dur a terme un Consell Ciutadà per informar els veïns d'aquests nous preus i rebre aquest feedback de la seva opinió. Gràcies. Gràcies, senyor Pérez. Consellera del Govern, Carolina Porta, un minut. Efectivament, el Consell es preveu que fer-lo a principis d'any i realment també estem d'acord que ara, perquè no s'han pogut aprovar els pressupostos per l'any que ve, però sí que nosaltres també tenim la intenció d'estudiar aquests preus i veure la possibilitat d'una tarifació social progressiva. Gràcies, senyora Porta. Secretària, resultats? S'aprova per majoria simple. Molt bé, doncs passem al punt 10. Informar favorablement, de conformitat amb allò que disposa l'article 23.2F de la Carta de Barcelona, de la modificació del Pla General Metropolità per a l'ús de l'equipament de la finca de Can Garcini, iniciativa municipal. Per aquest debat té la paraula el conseller Víctor Valls, 2 minuts i 1 minut pels grups. Senyor Valls, 2 minuts. Gràcies, senyor president. Bona tarda a tothom. Molt ràpid, perquè ja s'ha d'estar parlant abastament sobre Torre Garcini, que la present modificació del Pla General Metropolità es redacta amb l'objectiu principal de garantir la destinació de Can Garcini com a un equipament públic, amb la preservació no només de l'edificació, sinó també dels seus jardins, en coherència amb el que és doncs, l'element tradicional i la preservació d'aquest patrimoni. Concretament, són objectius d'aquest pla doncs, determinar la qualificació de l'equipament com a equipament de la finca de Torre Garcini, que passaria d'una qualificació de 13 a una qualificació de 7, per tant, de poder ser destinada a usos públics al servei del barri. Conservar i rehabilitar la masia de Can Garcini com un dels pocs exponents de l'arquitectura rural tradicional del Guinardó, amb la seva preservació com a element d'interès patrimonial històric, independentment del seu nivell de protecció, i establir el procediment també per l'adquisició de la finca per part de l'administració, amb l'avaluació del cost econòmic que aquesta adquisició ha de comportar. La documentació que se'ls va entregar als consellers i conselleres i a les persones que van assistir a la Comissió Preceptiva d'Urbanisme, la Comissió de Govern d'Urbanisme, doncs vam poder rebre doncs, tota la informació pel que fa al balanç de superfícies que afecta el pla i la concreció de l'ordenació. En resum, el que afecta és a tota la peça, de la qualificació és de tota la peça, i el que es proposa és la possibilitat de l'arranjament de part dels jardins també per a ús de l'equipament,
una possible reserva com a horts urbans, si s'escaigués, i també la possible reserva d'una petita edificació arranjada contra el mur perimetral del voltant de 125 metres quadrats, també en planta baixa més 1, que pràcticament no afectaria a la incidència dels espais del jardí i que seria d'ús per les activitats que es poguessin fer en el mateix. Gràcies, senyor Valls. Senyora Gàvez, CUP, un minut. No ens extendrem més, a favor, ja ho hem argumentat llargament en el discurs. Molt bé. Senyor Conde, un minuto. Gràcies, presidente. No he hablado anteriormente sobre todo de Garcini porque estaba esperando este momento. Entonces, cada vez que veo este informe, que son unas 10 o 12 páginas, cada vez concreto más de que me voy a abstener. Pero me voy a abstener por una sencilla razón. Esta modificación presenta duras razonables por lo siguiente. En el informe se habla de que se ha de adquirir la propiedad por vía de acuerdo y en el caso de que no se llegara a un acuerdo por expropiación. Se hace un coste de la operación de entre 4 millones y 6 millones aproximadamente, pero usted hace una trampa. ¿Y sabe cuál es la trampa? Que lo valoran ahora y después al final, como es catalogado como una zona residencial, tendrá otro valor que sería sobre 16 millones que pagarán no ustedes, sino los ciudadanos. Por eso nos abstenemos. Gràcies, senyor Conde. Senyora Carmona, Grup Socialista, un minut. Sí, nosaltres ens afegim que Torre Garcini i els seus jardins siguin un espai públic i esdevingui un equipament públic al servei del barri. Però, com bé deia la regidora, el que és a l'inici. Llavors, voldríem també saber si al final serà per expropiació o per compra i com s'alliberarà els jardins que, com saben, el PGM permet construir dins de la parcel·la. Gràcies. Gràcies. Senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, doncs també votem a favor. L'únic que agrairíem al govern és que se'ns informés, a ser possible setmanalment, de com evoluciona el tema de les negociacions. Estem en contacte i ens agradaria ser més informats una vegada ens vam afegir també a l'acord. Vale? Gràcies. Senyora Calonge, Ciudadanos, un minuto. Nosotros votaremos a favor por coherencia con lo que se ha decidido en Casa Grande nuestro grupo, pero no, nos ahondo en lo que he dicho antes y en lo que han dicho algunos de los otros grupos, en lo que tenemos un poco de reparo o de miedo en que el presupuesto acabe hinchándose enormemente y que acabe siendo un casal de avis más caro de la historia. Espero que no. Pero sí que nos gustaría añadirnos a que se nos mantenga informados de cómo va. De hecho, yo he visto alguna previsión de presupuesto que no entiendo, nos ha enseñado a la ciudadanía. La he visto en un informe, no la he visto escrita en ningún lado. Me gustaría que esa información que ya se tiene sea puesta a disposición de todos. Muchas gracias. Senyor Poyes, Convergència i Unió, un minut. Gràcies, president. Nosaltres votarem a favor. Hem expressat els nostres dubtes. Creiem que és un projecte urbanístic precipitat i que les ganes de fer-se una foto davant de Torre Garcini han primat per sobre d'altres coses, sobre la definició dels usos, sobre la valoració, sobre la construcció d'un edifici que els veïns no volen dintre dels jardins, ja sigui de 150, 125 o 250 metres quadrats, i creiem que això s'ha de tenir en compte. Però dit això, creiem que hi ha capacitat de millora, d'endreçar aquesta situació, i per això votem a favor. Gràcies, senyor Puelles. Senyor Valls, en nom del govern, un minut. Molt ràpidament, gràcies, senyor president. Dues coses. Primera, abans no hem citat el vot favorable també de Ciutadans quan hem nomenat els grups que havien donat suport a la proposta i bueno, agrair a tots els grups també que donaran el seu vot favorable i bueno, lamentem que sigui només l'abstenció del Partit Popular la que faci que no sigui per unanimitat aquesta aprovació, perquè més enllà de les possibles discrepàncies que puguem tenir en els volums, petits volums o afegits que es puguin tenir en els elements del jardí, bueno, doncs jo crec que el pla el que pretén és resoldre aquesta demanda que bueno, ja començava a ser històrica del barri del Guinardó i doncs, facilitar que sigui un equipament públic, que és el que se'ns reclamava. Gràcies. Gràcies, senyor Valls. Senyora secretària, resultat? S'aprova per majoria. Molt bé, doncs passem a la part d'impuls i control, proposicions i declaracions de grup, on els grups expressen, fan una proposta, es fa un debat i una votació posterior. Els temps són, pel grup que proposa, 2 minuts,
pels grups, per la resta de grups, un minut i un minut de rèplica per part del proposant. Comencem per la proposta que fa Convergència i Unió sobre la remodelació integral del mercat d'Horta. I té la paraula la consellera Susana Porcar. Gràcies, president. Que atès que és una reivindicació històrica dels comerciants i concessionaris del mercat d'Horta, la necessitat d'una reforma integral de l'actual mercat, on a més s'inclogui un aparcament soterrat i un espai d'autoservei en el seu interior. Que atès que en el passat mandat ja es va començar a treballar per part de l'Institut Municipal de Mercats un avantprojecte de remodelació del mercat d'Horta que incluïa aparcament soterrat i espai d'autoservei, que atès que cal marcar les prioritats pel barri d'Horta pel mandat 2015-2019, d'acord amb el que estableix l'article 64.3 i 100 del reglament orgànic, aquest grup municipal presenta proposició per ser resposta oral al Consell de Districte. El Consell Municipal del Districte d'Horta-Guinardó acordi que s'estableixi com una de les actuacions prioritàries de l'Institut Municipal de Mercats i del PAT del barri d'Horta la remodelació integral del mercat d'Horta, incloent-hi a més un aparcament soterrat en el seu interior i la projecció d'un autoservei, actuacions que hauran de realitzar-se en aquest mandat. I en segon lloc, que totes aquestes actuacions es facin amb el vistiplau i supervisió de la Junta de Concessionaris del Mercat d'Horta i l'Eix Comercial del Cor d'Horta i Mercat d'Horta. Gràcies, senyora Porcar. Pels grups municipals de menor a major, senyora Gálvez, CUP, un minut. Nosaltres votarem en contra d'aquesta proposta. Volem deixar clar que estem a favor de que es construeixi un pàrquing que faciliti doncs, i que millori el comerç de proximitat del barri d'Horta. De fet, aquest és una reivindicació que els veïns van tenir porta molt de temps, el comerç d'Horta, i que de fet durant el mandat anterior es va desestimar en prou de moltes vegades del pàrquing del Mercadona. També volem dir que com a CUP Capgirem Barcelona estem totalment en contra del model que s'està estenent a Barcelona que barreja mercats amb àrees d'autoservei. Aquest model s'ha vist que en molts mercats el que ha fet és matar el petit comerç i els paradistes. Només cal veure el mercat del Guinardó com han quedat les zones del voltant, perquè el trasllat del mercat a una altra banda afecta moltíssim tant els paradistes com els comerços del voltant. També voldríem saber, abans de fer això, quin seria l'impacte que tindria una altra superfície comercial a Horta després de l'ampliació del Mercadona de Petrarca, de l'obertura del Condis on hi havia els antics Laurens, més el Mercadona de Botticelli. Gràcies, senyora Gálvez. Senyora Carmona, senyor Conde, Partit Popular, un minuto. Gràcies, presidente. Como bien se ha dicho por la proponente, es una reivindicación de hace muchos años y, por lo tanto, la remodelación del mercado de Horta y la construcción de un aparcamiento debería de constar como una prioridad en el plan de actuación del distrito del PAD. Por lo tanto, nuestro posicionamiento es a favor. Gràcies, senyor Conde. Senyora Carmona, grup socialista, un minut. Sí, nosaltres també votarem a favor. És un sector comercial que considerem fonamental en el districte i a la ciutat de Barcelona. I votarem a favor. Gràcies. Gràcies, senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Bé, nosaltres ens abstenim. Estem d'acord en instar l'Institut de Mercats a fer un estudi més acurat i consensuar-ho amb els paradistes, perquè tenim constància de que no hi ha unanimitat sobre el tema. I per altra banda, també ens sembla mentida que en els darrers 4 anys no s'hagi impulsat suficientment aquest projecte. Vull dir que ha quedat parat i vull dir que creiem que arriba bastant tard. Una de les prioritats evidentment ha de ser un aparcament, però s'ha de continuar estudiant si és possible fer-ho en un altre lloc, que no s'hagi de fer una reforma tan integral que afecti l'activitat dels paradistes, que és el que realment ens han fet arribar, que tenen por que això pugui passar. Per altra banda, la superfície que es pogués fer, ens agradaria que tingués en compte que, si pogués ser, que tingués productes quilòmetre zero i ecològics, ja que creiem que hi ha una manca d'aquest tipus de producte també al barri. Gràcies, senyora Calonge, Ciudadanos, un minuto. Nosotros votaremos a favor, entendemos que para bien o para mal el modelo mixto con una superficie comercial aparte del mercado es algo que puede parecer que a lo mejor mata al mercado, pero quizá hay una sinergia. Los mercados, de hecho, quizás son difíciles de fomentar, si no, pero sí que estaría bien un estudio de cómo podría afectar y si a largo plazo realmente es la mejor idea el poner un centro comercial justo enfrente. Entiendo que hay que preguntar a los paradistas o saber
estudiar cómo ha ocurrido, qué ha ocurrido en otros mercados en que se ha implantado este sistema mixto, que a priori puede ocasionar dudas. Pero nosotros votamos de momento a favor. Gràcies. Senyor Valls, Barcelona en Comú, un minut. En un minut i molt ràpid. Jo el que frepo a vegades és perquè, com n'hi ha grups municipals que ens demanen obrir processos participatius, taules de treball, taules tècniques, en moltes qüestions, i en altres ens insten a que fem ja alguna cosa que és obvi que haurà d'anar al procés de participació per definir-ho en el PAT. Sabem, som conscients també de que les solucions del mercat d'Horta hauran d'arribar. Quines solucions? Doncs les que primer els propis concessionaris puguin arribar també a un acord per poder tirar endavant amb un consens suficient, i segon, el que després de passar pel procés de participació del pla d'actuació del districte, doncs puguin convenir entre tots i totes. Per tant, no acceptarem la proposta de Convergència i Unió, perquè entenem que ja s'estan recollint aquestes propostes en el PAT i que quan arribi el moment doncs podrem definir-les conjuntament. Gràcies, senyor Valls. La consellera Porcar té un minut, proposant. Gràcies, president. Doncs, vist el resultat, lamentem que un cop més el govern de la ciutat doni l'esquena als comerciants. Instem els grups que han votat en contra o s'han abstingut a que parlin amb la gent del mercat d'Horta, que coneguin exactament quines són les seves necessitats, i es duran la sorpresa de que la gent del mercat està demanant a crits la remodelació, la inclusió d'un supermercat o un autoservei que complementi la venda de mercat de producte fresc i, evidentment, un aparcament. Gràcies. Resultat, senyora secretària. S'aprova per majoria simple. S'aprova per majoria simple. Sí. Molt bé. Doncs anem al punt següent, que és la proposta que fa el grup de Ciutadans sobre la transparència del pressupost global previst i real a la web del districte. Té la paraula la consellera Calonge. 2 minuts. Empezamos esta nueva legislatura en la que la palabra transparencia no deja de repetirse. Es sabido que la web del ayuntamiento es difícil de manejar. Entendemos que se está trabajando para que sea realmente una herramienta útil para los vecinos. Creemos que en cuestión de contenidos hay un aspecto que limita grandemente el que sea realmente una herramienta de transparencia, ya que no hay ningún informe de presupuesto del distrito, ni en grandes números ni en detalle. No están los costes de mantenimiento, no están los costes de las distintas actuaciones e inversiones. Estos presupuestos se pueden encontrar en la web del ayuntamiento, pero están bajo una cosa llamada libro verde, que no sé yo muy bien cómo alguien así sin conocimiento puede entender que son los presupuestos del Ayuntamiento de Barcelona, y ahí se podrán encontrar desglosados las distintas partidas para el distrito de Horta. Es difícil de encontrar, son 100 y pico páginas y has de ir saltando de unas a otras. Entiendo además que no están puestos con suficiente detalle. Es por ello que, de acuerdo con lo que establecen los artículos 54.1, ¿esto lo tengo que leer? Vale. Bueno, pues propongo que la web del ayuntamiento tenga un apartado dentro del distrito de Horta de Guinardó donde aparezcan como mínimo el presupuesto global del distrito, el previsto y el actual, una vez transcurrido para cada año, en el que conste los costes de funcionamiento del distrito, desglosados, los sueldos, los edificios, la propaganda, los servicios externalizados y lo que sea prorrateado en servicios que sean usados por toda la ciudad. Que conste también un plan de inversiones, de modo que el ciudadano pueda comparar costes previstos con lo que ha acabado costando. Una indicación de las intervenciones, actuaciones singulares realizadas y sus costes. Aportaciones económicas, coste de funcionamiento de cada uno de los equipamientos e instalaciones del distrito. E información para que los ciudadanos puedan saber cómo consultar más detalladamente el coste de inversiones realizadas o previstas. Y un detalle gracias, de las subvenciones Calonge. Otorgadas y detalladas por entidad. Muchas gracias, señora Calvez. CUP, un minut. Nosaltres creiem que la transparència és una bona mesura per combatre la imatge de corrupció generalitzada que percep la ciutadania vers les institucions. Entenem que qualsevol mesura que permeti augmentar la transparència és un pas endavant cap a una millor gestió de l'administració pública, i a la vegada una major informació permet també una participació més activa i de més qualitat. Hem de reconèixer que ens sorprèn gratament aquesta proposta del grup de Ciutadans, votarem a favor. Però també demanaríem que no s'apliquin la màxima de que en cas de l'error cuchara de palo, i que també s'apliquin aquesta transparència com a partit, i que revisin els comptes del 2013 on tenen fundacions que no han presentat els comptes i que no quadren els comptes de la seva pàgina web. Però el nostre vot és favorable.
Molt bé, senyora Gálvez. Senyor Conde, un minuto, Partido Popular. Gracias, presidente. Votaremos a favor, ya que como el gobierno es su palabra favorita la transparencia, ese es el mejor momento para demostrar esta transparencia, con la publicación en la página web del Ayuntamiento en todos los presupuestos, las inversiones, etc., etc., etc. Senyora Carmona, un minut. Sí, nosaltres també votarem a favor tot el que sigui transparència, informació del pressupost global i també del que significa el districte d'Horta-Guinardó. Doncs ens sembla bé i votem a favor. Gràcies, senyora Carmona. Senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Nosaltres també votarem a favor. Creiem que tota la feina de la transparència del pressupost també va relacionat amb la nostra propa, vull dir que realment estem molt d'acord, vull dir, vot a favor total. Gràcies, senyor Reig. Senyor Puelles, Convergència i Unió, un minut. Gràcies, president. Nosaltres votem a favor totes les mesures que es prenguin per millorar la transparència i l'accessibilitat a aquesta informació que ja existia, però que a vegades és molt farragosa de trobar, va en bon sentit. També creiem que quan hi hagi una modificació pressupostària com la que hem comentat abans, també s'hauria de publicitar i s'hauria d'incorporar a la web del districte perquè no deixa de ser partides pressupostàries molt importants que ens afecten. Gràcies, senyor Puelles. Senyora Carolina Porta, Barcelona en Comú, un minut. També votem a favor perquè des del primer moment hem dit que volíem que l'Ajuntament tingués parets de vidre i en aquest sentit estem treballant perquè hi hagi més transparència i més participació ciutadana. Es publicarà el pressupost inicial i el pressupost executat amb la despesa real a la web i també rendirem comptes en els diferents espais de participació ciutadana. També volia que justament dir que nosaltres tenim aquest compromís des del primer moment i que també voldríem que tots els partits també el tinguessin. Justament, a pesar de que fa un any s'ha aprovat la Llei Catalana de Transparència, encara falta que apareixin els costos de les campanyes de publicitat institucional i altres deficiències. Moltes gràcies. Gràcies pel grup proposant. Senyora Calonge, un minuto. Gràcies a tots per estar a favor d'aquesta iniciativa. No cuesta mucho más y facilitará a los vecinos una reivindicación que también entiendo que es de hace tiempo. Creo que quede claro que no solo estoy pidiendo que lo que está en presupuesto de Casa Gran se ponga en el distrito, sino que se añada detalle a lo que ya hay. Hay partidas de 2 millones que representan unas actuaciones concretas que en distintos consejos de barrio he visto a los vecinos preguntar cuánto costaba esto en concreto. No estoy hablando de cosas de 100 euros, pero cosas de 5 o 10 mil euros creo que la ciudadanía debería saber en qué se ha gastado. A Ariadna ya le contestaré en privado. Gracias. Tenía tiempo para hacerlo en público, ¿eh? Que tenía tiempo para hacerlo en público, pero bueno. Senyora secretària, resultats? S'aprova per unanimitat. Molt bé, s'aprova per unanimitat. Jo vaig llegint els noms i els grups per la gent també que et segueix per streaming, perquè aquí ens coneixem però fora no ens coneixen i que cadascú vagi situant, per això vaig repetint els noms i els grups. Molt bé, anem al grup. Anem a la proposició següent, proposada per Esquerra Republicana sobre informar del pressupost aprovat per cadascun dels barris del districte a les diferents partides pressupostàries. Té la paraula el conseller Reig per Esquerra Republicana. 2 minuts. Bé, aniré a les atesos. Atesa la demanda cada vegada més gran dels veïns i veïnes del districte a tenir una informació més detallada dels diners públics invertits en els diferents àmbits d'actuació dels seus barris. Atès el compromís de l'actual govern municipal i el districte a treballar per una administració més transparent que apropi cada vegada més l'acció de govern a la ciutadania. Proposem que el govern del districte d'Horta-Guinardó es comprometi a informar, una vegada estigui aprovat, del pressupost assignat a cadascun dels barris del districte en les diferents partides pressupostàries. Sabem que és un tema que pot ser amb alguna de les partides complicat perquè pot afectar a nivell de ciutat, però amb totes les partides que es pugui anivell a nivell de barris, que tots els ciutadans i ciutadanes tinguin la informació al web actualitzada. Molt bé, gràcies. Anem als grups. De menor a major, senyora Gálvez, de la CUP, un minut.
Molt menys. En el mateix sentit que l'anterior, estem totalment a favor de qualsevol activitat que fomenti la transparència i per tant votem a favor. Gràcies, senyor Conde, Partit Popular, un minuto. Votaremos a favor, menos extensivo que Ciudadanos, pero votaremos a favor. Senyora Carmona, Grup Socialista, un minut. Sí, nosaltres també votarem a favor, ja que també dèiem, no?, aquesta transparència i informació del pressupost global, com no, doncs aquest pressupost cadascun, a més, dels barris del districte, a favor. Senyora Calonge, Ciudadanos, un minuto. Nosotros votaremos a favor, es una ampliación, como bien decía el señor Conde, de lo que hemos propuesto nosotros, y yo creo que no solo un ejercicio de transparencia, sino un ejercicio para limitar la frustración que existe entre el gobierno y los ciudadanos. Yo creo que también es fomentar la comunicación. Yo creo que una mejor comunicación puede hacer que no se creen los bandos que a veces veo en los consejos de barrio, sino que podamos realmente trabajar todos a una y valorar el trabajo ya hecho. Si no se sabe en qué se gasta el dinero, no se puede saber, no nos damos cuenta que se ha gastado. Y yo quiero que los vecinos sepan que su dinero se está gastando correctamente y que se están haciendo cosas, que el gobierno, y es una lanza a favor del gobierno, que es una labor difícil que realizan, pues está trabajando. Gràcies. Senyor Puelles, Convergència i Unió, un minut. Sí, president, votem a favor. És una tasca que es feia habitualment als consells de barri, informar les principals inversions a cada barri de la seva assignació pressupostària. Sí que és veritat que hi ha programes de districte, de ciutat, que difícilment, com diu el senyor Xavi Reig, té una mesura de barri, però que creiem que bueno, sempre s'ha fet i s'ha de continuar fent i millorant la mesura del possible. Moltes gràcies. Pel grup, perdó, per Barcelona en Comú, senyora consellera Porta, un minut. A favor. Aquesta és la nostra intenció, però també estem parlant molt de pressupost i volem dir que ens agradaria molt que ens donessin el suport per aprovar-los i no com l'altre cop que vam haver de retirar-los justament perquè van retirar-los els acords previs. Nosaltres, justament en la nostra proposta de pressupost, prevem un increment del 6,2% i justament un increment de la partida dels serveis socials i promoció, un 12,9%. També volem incrementar la partida per el transport públic i la promoció econòmica i d'ocupació. Creiem que sí, que cal informar sobre el pressupost destinat a cadascú del barri i volem que justament tot això que hem parlat no quedi en paraules i que tots els partits, inclòs el que tenen les seus embargades, ho facin també. Molt bé, senyor Reig, proposant, Esquerra Republicana, un minut. Bé, doncs realment m'alegro que sigui aprovada per unanimitat. Crec que és importantíssim doncs, poder tenir una transparència més gran i arribar al pressupost a nivells dels barris per la informació de tots els veïns. Respecte al pressupost, nosaltres ja havíem anunciat l'abstenció i estàvem en negociacions que en cas d'haver arribat a bon port ens podrien haver portat el vot favorable. Però el govern va decidir retirar els pressupostos i tancar la negociació. Nosaltres continuarem negociant per veure si podem arribar a un acord. Molt bé, gràcies. Senyora secretària, resultat? Unanimitat. Molt bé, s'aprova per unanimitat. Passem a la proposta següent del Partit dels Socialistes, impulsar una comissió de treball sobre l'atur, descentralització de la informació als barris i ampliació dels programes, serveis i dotacions existents en els plans d'ocupació municipal. Té la paraula la consellera Galán del grup socialista, 2 minuts. Gràcies, president. El nostre grup vol dedicar la part que li toca d'impuls per situar un dels temes principals que té el districte que afrontar, que és l'atur, no només perquè la taxa d'atur està inflada en el districte, sinó perquè també ens trobem al capdamunt en atur de llarga durada i la situació avui requereix que s'afronti de manera coordinada i urgent i s'hi concentrin esforços i s'hi ampliïn recursos, que es treballi en una xarxa de proximitat que apropi doncs, totes les ofertes i els recursos i estudi les necessitats que té els barris i identifiqui
quins aturats i quin perfil de llarga durada ens estem trobant. En aquest sentit, la proposició que portem a aprovació en el plenari, hem incorporat una esmena d'edició que llegiré i que no altera el contingut de la proposició. Que el Consell, que el govern del districte impulsi durant el primer trimestre del 2016 una comissió de treball sobre l'atur amb la PACA, els actors socials, les entitats representatives i veïnals del districte i els grups polítics on es faci seguiment dels aturats de llarga durada, acompanyant-los per participar en el pla de xoc que gestiona Barcelona Activa, així com dels contractes a través de plans d'ocupació municipals i s'estudien les necessitats concretes que té cada barri per vertebrar la xarxa. Insti a Barcelona Activa a que descentralitzi el servei d'informació i assessorament laboral que es fa a la UAC als barris, desplegant-se en horari i atenció presencial en els barris del districte amb més necessitats, i reforci i estengui els programes i serveis que ja existeixen i se n'ampliïn les dotacions, com per exemple les dels plans d'ocupació municipal. Gràcies, senyora Galán. Per part dels grups, començarem per la senyora Gálvez, CUP, un minut. Nosaltres entenem l'esperit de la proposta, compartim la preocupació per les conseqüències derivades de l'atur i en definitiva del sistema capitalista en el que estem, i encara més que té una repercussió més greu amb les persones que estan desocupades de llarga durada. Tot i això, ens abstenim perquè entenem que aquesta comissió que demana crear aniria una mica en la línia que s'explicava abans a la xarxa, que ja està creada i que creiem que els partits polítics no tenim, o sigui, no és el nostre paper fer el seguiment de les persones amb d'atur de llarga durada, més que res perquè creiem que hi ha entitats i professionals molt més adequats per fer aquest seguiment, i per aquest motiu ens abstenim. Gràcies. Senyor Torrubiano, del Partit Popular, un minut. Nosaltres creiem que és un problema molt important el tema de l'atur. Torrubiano o Conde? Sí. Torrubiano, un minut. El nostre grup és un tema molt important, el tema de l'atur, i veiem que qualsevol mesura que sigui a favor de donar les ajudes necessàries per tal d'ajudar en aquests temes, votarem sempre a favor. Moltes gràcies. Senyor Reig, Esquerra Republicana, un minut. Nosaltres també votarem a favor amb aquesta esmena presentada. Teníem dubtes, però jo crec que ara ha quedat força clar, i creiem que instant a Barcelona Activa que descentralitzi el servei d'informació i assessorament laboral, doncs pot ser una eina força útil. Gràcies. Consellera Calonge, un minuto. Nosotros votaremos a favor. Entendemos que es un grupo de población especialmente vulnerable y desfavorecido, y las acciones que se realicen para que mejoren su situación están siempre bienvenidas. Aún así, también tengo un poco de duda sobre exactamente el papel de los partidos políticos en las labores de seguimiento. Entiendo que las organizaciones gubernamentales o no, serán las más adecuadas en llevar este seguimiento. Y simplemente una nota de caución, siempre se habla de un despliegue del horario, entiendo que es ampliación del horario, que eso necesita un presupuesto, y querríamos que se acabe de perfilar exactamente de qué presupuesto estamos hablando y de qué ampliación de servicios está hablando. Gràcies. Senyor Puelles, Convergència i Unió, un minut. Sí, gràcies, president. Nosaltres votem a favor, posant antecedents que el nostre grup municipal va ser el que va instaurar l'atenció a la UAC pels aturats en els districtes on hi havia més necessitat i la taxa d'atur era més alta. Primer punt, creiem que s'hauria d'haver instat al govern de la ciutat, no a Barcelona Activa. Vull dir, saltem-nos intermediaris, vull dir, govern de la ciutat governa i ja s'ha de fer càrrec dels problemes d'atur que tenim als nostres barris. I un altre tema, no deixem a ningú enrere, però siguem capaços també de ser valents i generar activitat econòmica. Vull dir, la vessana social i assistencial ha de ser-hi, però no ens ha de fer por promoure l'activitat econòmica a la ciutat de Barcelona perquè l'atur deixi de ser una xacra. Gràcies. Té la paraula la consellera Porta, Barcelona en Comú, un minut. Nosaltres també votem a favor perquè ja ho estem fent. De totes maneres, també creiem que de la manera que l'estem portant a terme amb la xarxa de foment d'ocupació laboral és la manera que l'hem de fer, una taula tècnica,
perquè justament amb aquesta xarxa on estan implicats tant actors institucionals com no, per exemple també la PACA, com un grup de gent aturada que fa un grup de suport, per exemple, és molt important perquè són els mateixos actors que ja estan treballant al districte, el qual coneixen les necessitats i potencialitat dels barris, el que poden donar-nos aquestes solucions i vies. Per altra banda, nosaltres no volem ocupació a qualsevol preu, com alguns partits que aquí s'omplen la boca de que han creat ocupació ho fan. Nosaltres volem ocupació de qualitat, introduir l'economia social, solidària i cooperativa. Moltes gràcies. Gràcies, senyora Porta. Consellera Galant, del grup socialista, proposant un minut. Sí, no, agrair a tots els grups que hi han votat a favor i els que comparteixen l'esperit, perquè entenc que és només incorporar aquestes observacions que ens fèieu sobre la mateixa taula, doncs si és tècnica o és política, l'esperit de la taula el que ha de voler dir situar com a principal problema en el districte l'atur, i a veure, el PSC és coherent amb la seva proposta, i per contestar amb alguns, evidentment les polítiques d'ocupació han de crear ocupació i han d'anar molt més enllà, però que puguem reduir doncs l'atur en el districte doncs és una prioritat també pel nostre grup, i en aquest sentit és que pensem que la xarxa que ha iniciat el govern de treball amb els actors socials i amb els tècnics i amb les entitats que ja gestionen programes ens sembla molt pertinent, però a més doncs els grups polítics han de poder conduir, doncs fer control d'aquestes polítiques, perquè no hem vist materialitzat cap nou programa. Per això nosaltres aquí humilment i amb les nostres propostes sempre en el mateix eix d'ocupació estem fent algunes propostes, com que es descentralitzi, com que s'augmentin... Gràcies, consellera Galant, s'ha exhaurit el temps. Secretària, resultats? S'aprova per majoria. S'aprova per majoria. Passem a la següent. Proposició del Partit Popular, en el qual s'insta la Generalitat a iniciar de manera immediata les obres de reurbanització de la Ronda del Guinardó, el pas per l'Hospital de Sant Pau i el carrer de Sant Quintí. Té la paraula el conseller Torrubiano, del Partit Popular, 2 minuts. Les obres del tram de la línia 9 entre la Sagrera i zona universitària estan aturades des del 2011, sense termini per la renovació dels treballs. Donat que la Ronda del Guinardó, el pas per l'Hospital de Sant Pau i el carrer de Sant Quintí té una situació de provisionalitat des de l'inici de les obres al 2004 que afecta tant el trànsit de vehicles, carril bici i piatons, dins de les accions consensuades entre l'Ajuntament i la Generalitat, el Departament de Territori i Sostenibilitat va obrir al juny la licitació de les obres per urbanitzar aquesta part de la Ronda del Guinardó amb un pressupost de 500.000 euros, amb la previsió de començar els treballs al setembre, amb una duració de 4 mesos, i donat que fins a dia d'avui encara no s'han començat les obres, la proposició és la següent. S'insti la Generalitat a iniciar de manera immediata els treballs necessaris per retirar les valles i restablir voreres i passos de vianants, l'aire enjardinada, els carrils de circulació de vehicles i carril bici. Gràcies. Moltes gràcies per part dels grups. Comencem per la consellera Gálvez, de la CUP, 1 minut. Vale, nosaltres, primer de tot, no acabem d'entendre aquesta mesura. Aquesta proposició l'entenem com a, en tot cas, populista i desafortunada, perquè la darrera comissió consultiva d'ecologia, urbanisme i mobilitat, que era prèvia a la Junta de Portaveus, es va informar de que ja s'havien començat aquestes obres mateixes, dient que, doncs, això, que s'arreglarien les dues pastilles i els passos de zebra. I per tant, no entenem com es presenta una proposició d'una cosa que ja està fent-se i que, a més, el senyor Conde estava en aquesta comissió. D'altra banda, està molt bé que es reclamin inversions a la Generalitat, però primer de tot caldria que des del govern del Madrid, que presideix el mateix partit del senyor Conde, no es dediquin a escanyar econòmicament la Generalitat, ja que si no, no sé com pagarem les demandes que es fan. Per tant, votem en contra, perdó. S'ha entès que votem en contra. Conseller Reig, d'Esquerra Republicana, 1 minut. Bé, nosaltres també tenim constància de que les obres, si no s'han començat, doncs deuen estar a punt. Fem una abstenció perquè creiem que és una mesura que evidentment és bona, però creiem més que realment s'estan començant a fer segons la informació que tenim. Gràcies. Consellera Carmona, del grup socialista, 1 minut. Sí que és cert, efectivament. Abstenció, el sentit del vot? Abstenció.
A veure, sí que és cert que el govern va informar que començaven a iniciar-se aquestes millores en el que és al voltant de l'Hospital de Sant Pau. I la veritat que, a veure, és una proposició que, a veure, no podem votar-la en contra, encara que s'hagi informat el govern. Va passar i es va fer en la plaça Maragall, va passar també en la plaça Sant Llei i ara doncs, si es pot treballar per la millora d'aquest pas de vianants i de vehicles al voltant de l'Hospital de Sant Pau, escolta'm, encara que el govern hagi informat, nosaltres ho veiem positiu i votarem a favor. Gràcies. Gràcies. Consellera Calonge, Ciudadanos, un minuto. Nosotros votaremos a favor. Como muchas cosas se dicen que se van a hacer y luego a veces no se acaban haciendo, cualquier insistencia al Gobierno de la Generalitat de que cumpla con sus promesas, siempre estaremos a favor. Gràcies. Conseller Puelles, Convergència i Unió, un minut. Gràcies, president. Nosaltres ens abstindrem. Les obres hem vist que estan començant. Potser no al ritme que ens hagués agradat, però hem vist que han començat. Bé, sobre una partida pressupostària que va negociar el nostre govern, el mateix que ha sentit que Maragall i Sant Lleí, i ens felicitem que comencin, en aquest sentit ens abstenim. Gràcies. Conseller Marín, de Barcelona en Comú, un minut. Sí, nosaltres no instarem a la Generalitat a fer una cosa que ja s'està fent. Sí que instarem, i insisto, i les insistirem bastant a la Generalitat a finalitzar l'obra incompleta a la línia 9, que tants problemes i mals de caps i desil·lusió ha provocat a la ciutadania i als barris presents aquí al districte. Alguns dels consellers les omple la boca de que fem processos de participació i en canvi després no presten atenció quan fem aquests projectes i aquestes explicacions, con lo cual, sisplau, a vegades prestar atenció, perquè l'altre dia en la comissió s'explicó perfectament que començarien i s'està ja treballant en aquest projecte. Merci. Gràcies al conseller proposant del Partit Popular, senyor Torrubiano, un minut. Sí, yo simplemente decir que en esa comisión no estuve, pero lo que sí que también puedo decir que hace dos días, este lunes, en el Consell de Barri del Guinardó, nuestro gerente dijo que se iniciarían los trabajos durante el mes de diciembre y tendría una duración de 4 meses. Como también se dijo en julio que se empezarían estos trabajos en septiembre. Por lo que entonces, exigimos que se inste a la Generalitat a que se empiecen de una manera directa e inmediata, ¿no? A día de hoy no se han empezado, o por lo menos no hay visibilidad de este inicio de los trabajos. De todas maneras, ustedes dicen una cosa, pero dicen la contraria. No voy a permitir gritos desde la sala. Cuando haya turnos de palabras se interviene, pero nada de gritos, ¿de acuerdo? Prosiga. Bueno, simplemente esto, ¿no? Es decir, queremos inmediatez y lo que también he de decir que me sorprende la firmeza cuando ustedes están en la oposición y no tienen gobierno, y sin embargo la tibieza una vez que están en las instituciones que deciden. Simplemente eso. Gracias. Molt bé, secretària, resultat? No s'aprova. Doncs no s'aprova. I ara passarem a la part de precs, que és el moment en el qual els grups fan un prec, demanen alguna cosa al govern. Per començar tenim un prec del grup de Ciutadans, silenci sisplau, per la millora de la seguretat pels vianants a la intersecció de la Ronda Guinardó amb el carrer Lapan, la plaça Alfons Desè i l'entrada del túnel de la Rovida a càrrec de la consellera Calonge, que té un minut. Perdó? A veure, quina altra pregunta? Nico. Nico, 2 minuts. ¿Dos minutos? Sí. Nuestro ruego va dirigido al Gobierno Municipal para que exponga las medidas necesarias para mejorar la seguridad viaria de los peatones en los cruces, en la zona de la Plaza Alfonso X, en los cruces de Ronda Guinardó con la calle Lepanto y Padilla y especialmente en la entrada, en los semáforos de la entrada a la entrada del túnel de la Rovira. Gracias. Gràcies. Les respostes a càrrec del conseller Fernando Marín. 2 minuts. Dos minutos. Sí.
Sí, aquí sí que acepten el PREC. Después de las respuestas y las consultas de base de datos de accidente, la unidad de accidente de la Guardia Urbana de Barcelona, nos dona que en un periodo, entre el periodo de 1 de gener y el 30 de novembre del 2015 se han producido accidentes en aquesta cruïlla a causa de no respetar semáforos. També hi ha dades sobre atropellaments al mateix periodo i tenint un total de 2 atropellaments, uno al carrer de Padilla en Tous, con causa de no respetar el conductor de una motocicleta, con lo cual sí que pensen que hem d'estudiar les possibles mesures a aplicar a tenir en compte per los expertos de la Guàrdia Urbana. Treballar en aquest tema. Molt bé, passem al següent PREC. Si no vol intervenir el... Sí, dir que la zona de tránsito más denso de todo el distrito, una de las zonas más densas de todo el distrito, es la zona de la Plaza Alfonso X, es un eje viario muy importante a nivel de ciudad y es peligroso, especialmente peligroso la zona de la entrada del túnel de la Rubira, entre que muchos vecinos, y lo hemos comprobado nosotros mismos, muchos vehículos hay que no respetan la entrada del semáforo que hay justo a la entrada del túnel de la Rovira. Muchas gracias. Muchas gracias. En nombre del Gobierno, el señor Fernando Marín tiene un minuto. Sí, realmente la zona que está, que es Mena, es una de las mayores de índices de siniestrabilidad o de accidentabilidad de todo el distrito, con lo cual realmente sí que requiere un tipo de estudio por parte, insisto, de los expertos como son la Guardia Urbana de Barcelona. Molt bé, seguim. Següent PREC del grup municipal d'Esquerra Republicana, que demana fer públic per part de l'Institut Municipal del Paisatge Urbà de l'informe sobre el compliment de les plaques predemocràtiques i altra simbologia i actuacions en cas d'incompliment. Aquesta redacció és una mica... Té la paraula, perdó, el conseller Barahona. Dos minuts. Gràcies, president. Bé, nosaltres... com que el feixisme és present en diversos tipus de simbologia i nomenclatura a la nostra ciutat, el grup municipal de Barcelona, d'Unitat per Barcelona, en l'anterior mandat ja va fer un prec demanant l'elaboració d'un informe a l'Institut Municipal del Passatge Urbà per veure si les plaques predemocràtiques que hi ha en el nostre districte i per extensiu a la nostra ciutat complien amb la normativa vigent en aquests moments. I també sabem i coneixem que el govern anterior de l'Ajuntament va instaurar una línia d'ajuts per la rehabilitació de façanes on els propietaris podien acollir-se a aquest ajut si retiraven la placa, però sembla que aquesta mesura no va tenir l'efecte esperat i continuem sent un dels districtes amb majors plaques que hi ha en aquest moment, no?, a la ciutat. I per aquest motiu volíem que l'Institut, fèiem el prec al govern perquè l'Institut de Paisatge Urbà emetés i fes públic un informe per veure si efectivament aquestes plaques i altra simbologia feixista que hi ha a la nostra ciutat doncs es pogués veure si complia o no la normativa i si no ho fes doncs, realitzar les accions oportunes per fer-la complir i iniciar una retirada d'aquests elements. Gràcies. Moltes gràcies. Per part del govern té la paraula la consellera Plaza, dos minuts. Acceptem el PREC i no només acceptem el PREC, sinó que agraïm la proposta, ja que és una feina pendent que qualsevol ciutat democràtica ja hauria d'haver fet. L'Ajuntament de Barcelona va fer l'elaboració d'un inventari a l'any 2005 i després ho va refer, bueno, lo va actualitzar a l'any 2008. Aquest inventari va estar encarregat a la Universitat de Barcelona, a la professora Pilar Mateu, per encàrrec precisament de l'Institut de Paisatge Urbà. I va quedar pendent acabar-lo. No? Aquest tema ja l'hem treballat i hi ha hagut peticions en aquesta línia per part de la ciutadania als diferents consells al nostre barri també. Val dir que segons l'informe que tu has citat també, el nostre districte té el 20% de les plaques d'habitatge de tota Barcelona. Les plaques aquestes que recorden l'Institut Nacional de la Vivenda, no? L'Institut Social.
Según un estudi del 2005, les plaques d'habitatge a la ciutat és un dels que més plaques tenen i són 854 plaques que hi ha. I, bueno, el districte de Veí de Nou Barris just avui estan presentant mesura de govern amb l'objectiu de revisar l'acompliment de la simbologia predemocràtica que ens servirà de guia per les actuacions que engegarem a Horta Guinardó. Moltes gràcies. El conseller Barahona vol fer contrarèplica. Sí, sí. Gràcies. Bé, ens alegrem que s'accepti aquest prec. Nosaltres ens trobaran sempre al costat del govern quan realitzin aquest tipus de propostes i siguin acceptades o precs que siguin acceptats. No vull deixar de recordar, com bé ha esmentat altres grups polítics, que no hem posat que l'Associació de la Unitat contra el Racisme i el Feixisme no l'he esmentat en aquest prec, perquè jo ja el nostre grup considerem que si s'ha de fer alguna cosa ja s'ha de parlar amb ells i per tant no ho esmentàvem. I també una altra cosa que volia comentar en l'informe aquest que es va elaborar en el seu moment és que les plaques predemocràtiques estan a la façana dels edificis i normativament en principi haurien d'estar dins dels arcs de les portes, no a les façanes. Per tant, és una manera de poder-ho tirar endavant i caldria també veure si a través de memòria històrica s'ha de fer alguna cosa o no. Gràcies. Gràcies. Consellera Plaza, un minut. Bueno, moltes gràcies. Sí, penso que a partir de memòria històrica tenim molt present que sí que s'ha de fer moltes coses en aquest barri també per a preservar-la i en aquest districte. Perdó. Moltes gràcies. Passem al punt 18. Proposta del grup socialista sobre la Constitució. Perdó. Prec del grup socialista sobre la Constitució i impuls d'una taula tècnica de treball de districte sobre la Ronda de Dalt. Té la paraula la consellera del grup socialista, Núria Galán. Sí, en aquest cas és un prec. En l'anterior plenari era una proposició, insistim en el tema de la Ronda. La passada comissió a l'Ajuntament de Barcelona d'Ecologia, Urbanisme i Mobilitat es va aprovar la cobertura de l'impuls de la cobertura durant aquest mandat, la realització del procés participatiu ara en el 2015 i que durant el 2016 es fes les primeres actuacions. Després hi va haver l'acord per reactivar la comissió de seguiment de la Ronda de Dalt, que es reunirà el proper 9 de desembre i que ha d'abordar amb els veïns i les veïnes les actuacions de millora i les solucions. Atès també que tots aquests espais han de permetre adaptar mesures per fer molt més permeable i corregir l'impacte que té la ronda en els nostres barris del districte i connectar-los molt millor, i atès que també que cal planificar també les necessitats que les associacions de veïns del districte han expressat ja en equipaments i inversions i que cal implicar-les en la definició del caràcter i dels usos que tindrà la posterior urbanització de l'espai, li preguem al govern que constitueixi i impulsi una taula tècnica de treball de districte amb les associacions de veïns, els tècnics de l'àrea d'ecologia, urbanisme i mobilitat i els grups polítics, on s'hi avaluïn les mesures i solucions d'aquest tram específic del cobriment de la ronda en el nostre districte i s'hi faci seguiment del calendari i de les actuacions. Moltes gràcies, consellera Galán. Per nom del govern té la paraula el senyor Valls, 2 minuts. Gràcies, president. Consellera, miri, pel que fa al seu prec, ja s'ha creat una comissió de seguiment, vostè ja ho ha citat, es reunirà d'aquí una setmana, el dia 9 de novembre, i aquesta ja incorpora els veïns, els grups municipals que abans no hi eren presents, a instàncies també de la voluntat d'aquest govern de poder-los incloure, i la resta d'actors de la ciutat per poder treballar les actuacions necessàries pel que fa a la ronda i poder-la fer més amable i permeable, atacant directament els problemes acústics i de connectivitat entre els barris.
Aquest és un deute de la ciutat amb els barris nord, i especialment en els del districte d'Horta-Guinardó. Però ho és des del moment en què es va impulsar la ronda, no des de fa 4 mesos. És a dir, tothom aquí en té una responsabilitat sobre l'existència de la ronda i ara sembla que ens hagin oblidat de qui era qui la va impulsar en el seu dia, creant aquesta fractura, el que finalment ha estat una fractura de difícil resolució. Els propis veïns i veïnes que fa 20 anys treballen en aquest tema han remarcat amb molt èmfasi que el tema és de ciutat i per tant així també s'ha tractat. I per això també s'amplia a la resta de grups municipals. Serà més endavant, fruit del treball d'aquesta comissió de seguiment, on es podrem deduir si és necessari fer taules de treball més específiques i més concretes pel que fa al territori d'Horta-Guinardó. I si em permet, senyor president, només una última cosa. El demanar una taula tècnica, en presència dels grups polítics és en si un oxímoron. Tècnica i política no podria ser. Mira, no. Ara m'he despistat. Sí, no, senyora, que no, gràcies. No entenem que no ens acceptin el prec de la taula tècnica si exerceixen la responsabilitat doncs, de voler-ho tirar endavant. I a veure, perquè sorgeix el nostre prec d'una necessitat objectiva i és que aquest procés de treball amb les entitats no ve d'ara, o sigui, aquí en el nostre districte ja està iniciat i aleshores el que hem de fer i per garantir que la participació sigui útil i per vetllar perquè s'arribin els millors consensos doncs, i es pugui dirimir des de la proximitat i des del coneixement doncs, també dels veïns i veïnes del nostre districte és que els tècnics puguin assentar-se també amb els veïns i les veïnes del districte i que la seva veu no quedi diluïda en el marc de la comissió. Evidentment que el tema és de ciutat. Nosaltres estem fent un prec al govern perquè constitueixi el seguiment tècnic de districte. Gràcies, senyora Galán. Contrarèplica. Gràcies, senyor president. Consellera, mira, nosaltres, com ja li he dit, entenem que aquesta comissió, com vostè ha dit, no ve de nou, ja existeix. I és en el marc d'aquesta comissió on pensem seguir treballant amb els veïns i veïnes i amb la resta d'actors que estaran presents en aquest debat. Per tant, insisteixo amb la seva confusió o amb la confusió que sembla que porten amb el tema de la ronda quan ens demanen duplicar espais de participació quan aquests ja existeixen. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Valls. Tenim una petició per part dels veïns, en aquest cas la intervenció del senyor Toni Mateo. En principi són 2 minuts, però serem flexibles. Sí? És que se tiene que gravar. Bueno, digo, la petición era de las 5 asociaciones de vecinos, vamos a utilizar una única voz, un único turno de palabra, con lo cual esperemos que sea generoso la presidencia. Seremos generosos. A partir de ahí, comentar, agradecer al Partido Socialista su PREC y lamentar que Barcelona en Común no lo apruebe. La realidad es que es cierto que hay convocada una comisión de seguimiento para el próximo día 9, que podríamos calificar de una cita a ciegas, porque nos ha llegado hoy la convocatoria, después de 6 meses esperándola, y esa reunión no sabemos quién va a ir por parte del gobierno municipal, si vendrá la alcaldesa, si vendrá la responsable de urbanismo, la señora Sanz, o quién vendrá. Se va a celebrar en la biblioteca de Penitens, que es en territorio del distrito de Gracia. No sabremos si vendrán los 4 barrios de Gracia, solamente vendrá Valcarca Penitens. No sabemos si vendrán los 13 barrios de Nou Barris o vendrá Roquetas, que es el único afectado. No sabemos quién vendrá de nadie. ¿Vendrán los partidos políticos? ¿A qué nivel? ¿A nivel de representación de distrito o a nivel de representación de ciudad? No sabemos nada de nada. Es una cita ciegas en toda línea. Entonces, hablar de que hay convocado una comisión de seguimiento para el día 9 es, la verdad, hacer demagogia fácil. También me asusta terriblemente cuando habla de que vendrán otras entidades de la ciudad interesadas en el proyecto, porque eso abre un abanico imposible de definir. Y esa es la realidad con la que nos estamos manejando. En cualquier caso, las asociaciones de vecinos estaremos en esa comisión de seguimiento a ver hacia dónde avanzamos. Pero la realidad es que creemos absolutamente necesario que a nivel de distrito exista una comisión de seguimiento añadida a eso. Y a partir de ahí, respecto al proyecto de Ronda de Dal, repetir lo que son las premisas elementales, que son una deuda histórica con los barrios del Valle de Hebrón,
participación ciudadana, por supuesto que sí, toda la necesaria, pero sin dar un solo paso atrás, porque la realidad es que si mezclamos todo junto, Gracia, Nou Barris, puntos donde no ha habido participación de ningún tipo y donde estamos nosotros, la realidad es que no avanzamos en ningún sentido. O sea, si lo que se pretende es, como decía la consellera de PSC, diluir el tema, estamos en el mejor de los panoramas. Una comisión donde nadie sabe qué se va a ir, no hay un orden del día previsto, por lo menos no lo conocemos nosotros. No sabemos si hay un orden del día previsto o no lo hay. Y la realidad es que estamos en eso. Entonces, deuda histórica, participación ciudadana y presupuesto. Entonces, a partir de ahí, los tres requerimientos que planteamos, son un cronograma, es decir, un calendario comprometido por el gobierno para que realmente sepamos que estamos avanzando y estamos avanzando en el buen sentido. Presupuesto, y cuando hablo de presupuesto, estando a 2 de diciembre, hablo de presupuesto 2016 y espero que no tengan la tentación de incluir en los presupuestos de 2016 las adjudicaciones de los anteproyectos que llevan 6 meses atascadas en el tema de licitación y que, como posiblemente acaben adjudicándose en enero, yo espero que no tengan la tentación de hablar de presupuesto 2016 adjudicando esas adjudicaciones que deberían estar hace meses adjudicadas. Presupuesto de 2016, calendario, es decir, programa y, sobre todo, publicidad. Salgan ustedes como equipo de gobierno en los medios y manifiesten públicamente su compromiso decidido sobre el proyecto de Ronda de Dal. Porque si no, cuando escucho al señor Víctor Valls, vamos, se me ponen los pelos como escarpias porque pienso, sigue hablándome de pavimento sonorreductor, que están cambiándolo cada año en la ronda, porque por la ronda pasan 200.000 vehículos y cada año se pone pavimento sonorreductor en la ronda. No es nada que estemos descubriendo. Nosotros hablamos de cobertura. 28 años esperando. Y vuelvo a decir lo mismo. Calendario, presupuesto y publicidad. Eso es lo que necesitamos. Y si en esa comisión de seguimiento no llegamos a ninguno de esos términos, 4 minutos y vamos, habrá sido una vez más un esfuerzo en balde. Gracias. Muchas gracias. Por alusiones, el Gobierno quiere hacer uso de la palabra. Sí, molt ràpidament, sense pretensió d'obrir cap debat. Vostès van ser també els que ens van demanar que el tema es tractés des de ciutat, perquè en el moment d'arribar a govern aquest equip el que va fer va ser oferir-los una reunió amb vostès que van rebutjar. Per tant, el tema de crear una taula directament de districte o de donar-li continuïtat a la comissió de seguiment existent va ser traslladat a l'entorn de ciutat. I és obvi que la fractura de la ronda no només afecta els barris nord del nostre districte, sinó també a d'altres districtes. Potser no amb la mateixa intensitat amb la que qüestió que estaríem totalment d'acord i que el tema tampoc el tenen treballat en la mateixa mesura que ja està treballat aquí en el nostre districte. Però, bueno, escolti'm, quan vostè parla de calendarització, nosaltres el que tenim ara sobre la taula és la propera aprovació del que serà la licitació de l'avantprojecte. I és en aquest avantprojecte on es podrà treballar un calendari d'actuació que vostès saben que no serà un calendari ni curt, ni immediat ni a curt termini tampoc. Per tant, jo el que els proposo és que seguim treballant, que ens emplacem el dia 9 a veure'ns i si és necessari, òbviament, podrem constituir totes les taules de treball que requereixi el projecte. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Valls. Seguim amb els precs. Silenci, sisplau. Seguim amb els precs. Número 19, garantir, prec del grup socialista, garantir el lideratge i la transparència dels processos participatius. PAM, PAT i altres, respectant els plans de futur 2010-2020 de cada barri i el pla d'equipaments 2006-2020. Té la paraula la consellera del grup socialista, Núria Galán, per 2 minuts. Sí, per guanyar temps no llegiré tots els atesos, els tenen en el PREC, atès que els plans de futur 2010-2020 de cada barri i el pla d'equipaments 2006-2020 del districte compten i comptaven amb els acords presos mitjançant processos de treball realitzats en l'altre mandat com a producte de l'esforç i treball realitzat entre ciutadans i ciutadanes, entitats representatives i ajuntament. El prec que presentem és que el govern garanteixi el lideratge dels processos participatius tant del PAMPAT com de la resta que s'impulsin durant el mandat,
amb la presència del mateix, dels grups polítics municipals, informant amb transparència sobre el cost, formes de contractació, objectius de la contractació externa i respectant els acords presos amb la ciutadania, com per exemple, en els deien els atesos, en el pla de futur de cada barri. Per part del govern té la paraula el senyor Pau González. Sí, moltes gràcies. Acceptem aquest prec i l'acceptem perquè és que ja ho estem fent i per tant amb això també tenim la sensació, igual que amb la taula per treballar el tema d'ocupació, que són propostes que ja hem engegat i per tant acceptem el prec i benvingut sigui aquesta voluntat de sumar-se amb això que ja estem fent des del govern. Hem iniciat el procés participatiu del PAM i del PAT i l'hem iniciat parlant amb tots els consells de barri, recollint totes les propostes dels veïns i veïnes, membres dels consells de barri i sense partir de zero. Ho hem fet partint dels plans de futur de tots els barris, uns plans de futur que partien d'una diagnosi compartida amb els veïns i veïnes i que han estat 4 anys al calaix i per tant, com que compartim que aquesta feina feta estava ben feta i és necessària reprendre-la, hem partit d'aquí. Però no només això, sinó que hem agafat i ho hem actualitzat amb la feina feta per les associacions de veïns i amb les coordinadores i amb les diferents entitats que porten molt de temps treballant. I per tant, acceptem el prec perquè és el que hem fet des del primer dia. Transparència, ja hem explicat en repetides ocasions els motius de per què s'ha comptat amb el suport extern amb el procés de millora dels consells de barri. S'ha explicat el seu cost, s'ha explicat tot. La transparència és una de les nostres fites, per això hem aprovat 2 proposicions abans, gairebé de manera unànime, i per tant tot això ja s'ha explicat i acceptaríem el prec amb aquestes consideracions. Moltes gràcies, senyor González. Passem al punt número 20, prec del grup... Perdó, rèplica vols? Sí, només Perdó. Molt breu. Perquè en el nostre sentit sí que té pertinença parlar de lideratge del govern en el treball del PAM i del PAT, perquè si bé que és veritat que han anat modulant el discurs en els espais de participació i han anat treballant la integració dels acords que s'havien treballat en l'altre mandat en els plans de futur i en el pla d'equipaments, en les primeres comissions i en els primers consells de barri van començar a barrejar els 2 processos de debat de la participació amb les prioritats que les entitats havien de treballar, havíem de treballar pel PAT. No? Llavors, a nosaltres ens sembla que si no insistirem en aquest tema, però ens sembla que també podien haver recorregut no a empreses sinó a les mateixes associacions per dinamitzar el procés de recollida del PAT, perquè el món associatiu del nostre districte està ben reconegut a cada barri, ha tingut un paper fonamental en la definició de les prioritats en tots els PATs i en tots els PANs, com la regidora ha recordat, que no era la primera vegada que es feien, però abans de demanar-los a una empresa que ho conduís, es podia haver demanat doncs, directament a les associacions de veïns doncs, que es conduís, perquè sí que és veritat que al principi, en les primeres comissions de seguiment i els primers consells de barri, doncs, es va alterar una mica el funcionament. Senyora de... Arran, ens hem passat el temps. Ja. El govern, contrarèplica? Sí, oh. És una mica estrany perquè seguim insistint. Estem d'acord amb el PREC perquè ja ho estem fent i a més, remarcar i llegir el PREC, que el govern garanteixi el lideratge. L'hem acceptat però tampoc queda clar de qui hem de garantir el lideratge. Per tant, també insistir en que bueno, el govern ja està liderant el procés, el govern ha contractat un suport extern que no és d'una empresa, és d'una cooperativa, de l'economia social i cooperativa. El pla d'equipaments vam dir el primer plenari que el revisaríem perquè ha estat massa temps congelat, ja ho vam dir el 5 d'octubre i per tant no cal que seguim insistint en aquest tema, ja ho vam dir el 5 d'octubre, seguim al mateix lloc, no ens hem mogut ni un mil·límetre, liderarem nosaltres els processos participatius com no podia ser d'una altra manera, a més els volem fer de més qualitat i per això també hem intentat escoltar el veïnatge per millorar els espais. Només afegir una cosa, en aquells consells de barri on la comissió de seguiment ha demanat no fer grups i la voluntat de fer grups era per treballar en petits grups perquè se senten més veus i això tothom que s'ompli la boca de participació ho ha de saber, en petit grup surten més veus, on no s'ha volgut fer, no s'ha fet i per tant i això ho ha decidit la comissió de seguiment com no pot ser d'altra manera perquè aquest govern ha cedit protagonisme a les comissions de seguiment. Moltes gràcies. Seguim amb el següent prec del grup municipal del Partit Popular sobre la implantació del servei de bicing a Montbau i la Vall d'Hebron
i en els campus de Mundet i de Turisme, Hostaleria i Gastronomia dels campus de Mundet, vaja. Té la paraula el senyor Torrubiano, 2 minuts. En els barris de Montbau i Vall d'Hebron tenim els campus de Mundet i el campus de Turisme, Hostaleria i Gastronomia amb una àmplia demanda de mobilitat per part dels estudiants. Donat que no existeix ni bicing ni punts per a l'amarre de les bicicletes, en el cas del campus de la Vall d'Hebron i existint una especial demanda en esa zona, ruego se implante el Servicio Municipal de Bicing en Montbau i Vall d'Hebron en los campus de Mundet y el campus de Turismo, Hostelería y Gastronomía como paso inicial a la implantación del servicio en todos los barrios del distrito y se instalen puntos de amarre para las bicicletas en las proximidades del campus, institutos, bibliotecas y centros cívicos del distrito. Té la paraula en nom del govern el senyor Fernando Marín, 2 minuts. No accepten el PREC, pues el proper març del 2017 finalitza el procés del servei del bicing, con lo cual s'obrirà una oportunitat de conservar i millorar i tota l'experiència que hi ha acumulada pues, continuarem i farem canvis que seran importantíssims dintre de l'experiència adquirida. De cara a la nova contratació sí que considerem les següents estratègies. Integrar la bicicleta elèctrica en el bicing, de manera que un gran percentatge de bicicletes siguin elèctriques. Establir un sistema d'incentiu que estimuli el desplaçament en bici, el qual incrementarà la quota d'usuaris. També incrementar el número de bicicletes compartides, així podrem arribar als barris de la ciutat on fins ara el bici no arriba. El que sí que estem d'acord i farem els encoratges per acceptar la seva proposta, que serà d'instal·lar nous encoratges con criteri de proximitat en instituts, campus universitaris, biblioteques i equipaments. Però en aquest moment el que sí que li podem garantir és que ara en aquest moment farem 9 emplaçaments nous i 56 barres en la zona nord, en concret seran 7 d'elles i en concret en la Ronda del Dalt. Con lo qual aquest barri que tenim una mancança sí que anirem a poc, perquè nosaltres sí que creiem que un model de ciutat més sostenible forma part d'un paisatge amb més bicicletes i també tindrem una quantitat reduïda considerable de contaminació. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies. Rèplica, senyor Torrubiano. Sí. Un minut. Simplemente quería decir de que a pesar de del rechazo inicial, me imagino que es por cierta fobia que tienen a aprobar ruegos del PP, en el fondo lo que estáis haciendo es aprobar el espíritu de lo que nosotros estamos proponiendo, puesto que nos vais a aceptar puntos de anclaje para bicicletas y en la próxima en el próximo servicio contratación del bici pues incluiréis estas zonas. Pues por lo demás, muchísimas gracias. Muchas gracias. Contrarréplica del gobierno, señor Marín. Perdó, no és una qüestió de portar la contra, simplement, insisto, nosaltres creiem en esto i ara tenim una gran oportunitat quan acabe la contrata con el servei de bicing de reestructurar, estudiar i pensar clarament les millores del servei a base de l'experiència adquirida. O sigui, no és portar la contra, sinó fer un estudi seriós i a partir d'ahí fer una cosa com cal, no improvisar. Molt bé, punt número 21, PREC, aprovació del calendari de futur, equipament de Torre Garcini per part del Partit Popular. Té la paraula el senyor Torrubiano, 2 minuts. Atès que l'Ajuntament de Barcelona ha acordat comprar o expropiar la Torre Garcini i modificar el PGM per qualificar la finca com d'equipament i donat que es tracta d'una demanda veïnal des de fa més de 2 anys, faig el següent prec. S'aprovi un calendari amb la posada en marxa del futur equipament de Torre Garcini. Molt bé, gràcies. Té la paraula en nom del govern el senyor Valls. 2 minuts. Gràcies, president. Senyor conseller, molt curiós tot això. Vostès s'estenen a la proposta de l'informe favorable que fem des del districte de la modificació del PGM, però ara ens reclamen calendaritzar l'equipament. La veritat és que no és fòbia, és que a banda que estem ideològicament a les antípodes els uns dels altres, realment no els entenem la seva lògica. Per tant, de Torre Garcini ja s'ha parlat prou, el calendari no l'aprovarem avui aquí a instàncies del Partit Popular, sinó que el farem en el procés participatiu quan puguem acabar de definir els usos propis de l'equipament. Moltes gràcies. El senyor Torrubiano vol rèplica, 1 minut. Sí, una vegada més, doncs, constatar la firmeza que ustedes tienen cuando están en la oposición y la tibieza para aplicar sus propias demandas, ¿no? Es decir, aquí nosotros lo que queremos
es que pase a formar parte del ayuntamiento y sea un de uso para los ciudadanos, y no queremos fotos, lo que queremos son hechos, simplemente eso. Gracias. Gracias, señor Torrubiano. Señor Valls. Gràcies, molt ràpidament. Vostès que estan a favor de l'expropiació o no de la Torre Garcina en Núñez i Navarro? No hi torno de resposta. Això en tècnica parlamentària no li deixaríem fer, però no estem al Parlament de Catalunya. Punt 21. Aprovació, perdó. Passem a les preguntes. Punt 22 del grup municipal de Convergència i Unió sobre les obres a la masia de Can Fargues. Té la paraula la senyora la consellera Susana Porcar, de Convergència i Unió. 2 minuts. Gràcies, president. Des de Convergència, sorprenentment, presentem aquest prec perquè ni en el plenari del mes d'octubre ni en el mes de desembre, en l'informe de la regidora, se'ns ha donat cap informació en relació a la masia de Can Fargues. Tampoc hem obtingut resposta des de Casa Gran a una pregunta formulada per la regidora Fandos en el mateix sentit, i per això, tal com també ens instava la regidora que féssim, aprofitem la part de control per saber una mica més en quina situació es troben aquestes obres. Per aquest motiu, en relació a la masia de Can Fargues, que creiem que és un tema importantíssim pel barri, preguntem quan està previst que finalitzin les obres i, sobretot, una informació que desconeixem, quin és el procediment i calendari que es vol seguir per adjudicar la gestió. Gràcies. Per part del govern té la paraula el conseller Joan Cela, 2 minuts. Bé, bona nit. L'obra està prevista que s'acabi a finals de gener, no? A finals de gener i la primera quinzena de febrer. Vull dir, això és el que està previst. En aquests moments s'estan duent a terme tasques de particions dels interiors i instal·lacions que estan en fase de finalització. En paral·lel s'estan realitzant les tasques de restauració de la Torre Medieval. S'està redactant el projecte de dotació de mobiliari de la masia, que inclou mobiliari, complements, elements de senyalística, elements de musealització i de la torre. Així mateix s'està redactant el projecte d'escenotècnia informàtica. L'obra està prevista que s'acabi, com he dit, el gener o el febrer. Referent a la pregunta quin és el procediment i calendari que es vol seguir en aquesta adjudicació, com és evident i sabem tots, vull dir, aquest és un procés que depèn de l'IMEP, que no depèn del districte, ja que les escoles de música doncs depenen d'educació. Tot i així, el districte està treballant amb l'IMEP amb la introducció de clàusules de relació a l'entorn pel fet de ser un barri i una zona amb moltes escoles a la vora. El calendari previst per la cobertura de l'equipament és de l'inici del curs del 2016-2017, en el cas de que es decideixi que la gestió del Consell Administratiu s'iniciarà el tràmit a partir de febrer del 2016. Això serà possible doncs, si som capaços d'aprovar els pressupostos per part de tothom. Moltes gràcies. En rèplica, senyora Porcar. Sí, gràcies, conseller. Sincerament, la finalització de les obres, més o menys tinc un calendari, però del tema de la gestió, diem que ho resol l'INEP, no m'ha quedat clar la resposta que em dona, és a dir, quin calendari hi ha, quin procés està previst per adjudicar la gestió, què es pensa fer, tot això no m'ho has respost, conseller. Doncs ara el conseller té l'oportunitat de contestar. 1 minut, senyor Cela. Bé, jo crec que sí que he contestat dient que l'IMEP és el que gestionarà conjuntament amb el districte i que en aquest moment s'entén que aquesta escola començarà el setembre de l'any que ve, sempre i quan s'aprovin els pressupostos. Moltes gràcies. Passem al punt 23. Actuacions previstes. Pregunta de Convergència i Unió sobre les actuacions previstes pel govern al solar conegut com Talleres Muñoz. Té la paraula la consellera Porcar, 2 minuts. Gràcies, president. En aquest cas, el grup de Convergència vol presentar una pregunta en relació a una demanda d'espais esportius que tenim al barri del Guinardó i també a Can Baró i al Baix Guinardó. En el passat mandat es va començar a treballar amb els veïns i veïnes la necessitat de projectar un equipament esportiu, un poliesportiu i la construcció de pisos tutelats per a persones grans o amb discapacitat, a més de la zona verda, el solar conegut com a Talleres Muñoz, i per això, en relació a aquest tema, preguntem la següent qüestió. Quines actuacions i o equipaments té previst realitzar el govern municipal en l'espai conegut com a Talleres Muñoz al barri del Guinardó en aquest mandat? Molt bé, per part del govern té la paraula el senyor Víctor Valls. 2 minuts. Moltes gràcies, president. Senyora consellera, Talleres Muñoz, com vostè sap, és un espai qualificat de zona verda i
per tant, qualsevol actuació que es pugui fer es farà partint d'aquesta qualificació. Tenim molt present aquesta qualificació i també tenim molt present la participació del veïnal, dels barris de l'entorn. Per tant, emmarcarem també el que serà la definició de Talleres Muñoz dins del que és el procés del pla d'actuació del districte. Moltes gràcies. Següent pregunta, punt 24, pregunta. Puc dir una... Perdó. Rèplica. Gràcies, president. No, doncs ja que diu que escoltaran els veïns, espero que escoltin a tots els veïns, no només a una part de veïns dels tres barris. Gràcies. Moltes gràcies. Següent pregunta, punt 24. Perdó, tinc dret a rèplica? Sí. Contra? No sí, no, sí. Et fa la pregunta tal, sí o no? Endavant. Un minut. No, només una cosa, que nosaltres escoltarem els veïns, oi, i tant, tots els barris de l'entorn. Sembla que no ho havien fet vostès en l'anterior projecte que presentaven, on volien pràcticament eliminar la zona verda. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Punt 24. Pregunta del grup de Ciudadanos i del senyor Nico Ortiz sobre el nombre de persones sense sostre en el districte i recursos previstos per la seva atenció. Senyor Ortiz, té dos minuts. Sí, com molt bon diu el nostre president del Consell, el grup de Ciutadans pregunta a l'equip de govern que ens informi si el districte té estadístiques relatives al nombre de persones sense sostre que actualment estan dormint al carrer, als nostres barris, i quines mesures i de cursos té previst prendre per atendre-les i evitar que continuïn aquesta situació de drama social. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. En nom del govern té la paraula el senyor Joan Cela, dos minuts. Bé, donada, vull dir, això no és competència del districte, però sí que donada les característiques itinerants i mobilitat d'aquestes persones i tot el que algunes d'elles es situen habitualment en zones concretes de la ciutat, els serveis i recursos desplegats en els diferents districtes s'adrecen a les persones en situació de sense llar de tota la ciutat. Així doncs, l'Ajuntament ofereix 1.032 places diàries d'allotjament en centres, 1.567 àpats dia i 140 serveis d'higiene dia que inclouen canvis de roba, calçat, afaitat, servei mèdic per atencions paliatives i consignes s'estan en el servei. Aquests centres es troben distribuïts per tota la ciutat, en concret en el districte d'Horta, i tenim l'equipament Integra Horta ubicat al carrer al camí de l'església número 1-3. Aquestes places s'ofereixen durant tot l'any, cal afegir les que es posen en marxa durant el període hivernal, així a partir de l'1 de desembre fins a finals de març, on quan s'anuncia la predicció de la baixa temperatura igual o inferior a 5 graus. Es posa en marxa el centre d'allotjament temporal d'emergència CANE, ubicat al passatge 2 de maig 17-25, on s'hi poden allotjar 75 persones més. D'altra banda, en cas d'arribar a una baixada de temperatures per sota dels 0 graus, s'activaria el segon nivell d'operació fred, obrint-se un altre recurs d'allotjament, així com serveis d'informació per a diferents punts de la ciutat on habitualment pernocten les persones sense llar per tal de convèncer-les que s'acceptin l'allotjament. I referent a la pregunta quin és el nombre de persones sense sostre, vull dir, és difícil perquè són itinerants, el que sí que tenim l'avaluació mensual, a Barcelona hi ha uns 700 i pico de persones sense sostre, a Horta oscil·la entre els 27 i els 29, això vol dir un 3,84% de persones de la ciutat. Gràcies. Moltes gràcies. Rèplica del senyor Ortiz. Simplemente aclarar que me resulta un poco incomprensible hablar de competencias hablando de estos temas entre distrito y ciudad, y solamente pedíamos que se nos informara claramente sobre recursos concretos, presupuestos concretos y los protocolos concretos de trabajo que tienen de haber entre los equipos de calle de los servicios de inserción social del ayuntamiento para tener una clara radiografía de la situación de la necesidad del colectivo. Simplemente era eso, gracias. Muchas gracias. Contrarréplica, señor Cela, un minuto. Yo agrairía que s'escoltés, pero yo creo que he donat las dades que se'n demanen, ¿no? Vull dir, no cal que las repeteixi. Molt bé, moltes gràcies. Passem al punt 25. Pregunta del grup d'Esquerra Republicana de quan està previst finalitzar el procés participatiu de la reforma de la Rambla del Carmel. Té la paraula el conseller Reig, dos minuts.
Bé, sabem que el tema de la Rambla del Carmel doncs, entrarà amb el PAT, vull dir, això ho tenim molt clar, però per altra banda, atès que l'actual estat deficient de conservació de la Rambla del Carmel i les mancances detectades en qüestions com il·luminació, seguretat, serveis i diferents espais per activitats de les tipologies d'usuaris de la Rambla, doncs formulem la següent pregunta. Quan està previst finalitzar el procés participatiu de reforma de la Rambla del Carmel amb l'elaboració de l'informe corresponent, que sabem que queda a mitges, per poder confeccionar el projecte i iniciar les obres de reforma necessàries tan més aviat possible? Per part del govern té la paraula el conseller Pau González. 2 minuts. Sí, de fet, aquest, des del govern actual el que volem fer és un procés participatiu de veritat i no una passejada recollint propostes sueltes d'un petit nombre d'entitats i veïns. I per tant, el que volem fer és marcar-ho com a prioritat absoluta en el marc del PAT i del PAM, perquè és un dels pocs espais que encara són eixos viaris i que estan pensats absolutament amb clau vehicle motoritzat, i el que volem és que en un espai tan densament poblat i construït com el Carmel, la Rambla del Carmel passi a ser un espai cívic per les persones que hi viuen, i això ho farem amb un procés participatiu. Podem fer públic el resum de la passejada diagnosi de la Rambla del Carmel, però segurament en aquest cas sí, no, a diferència del que hem fet amb els consells de barri, en aquest cas sí, segurament haurem de partir de zero i recollir les voluntats dels veïns i veïnes. Gràcies, senyor González. Senyor Reig, rèplica, 1 minut. A veure, doncs en tot cas sí que ens agradaria saber fins a quin punt es va fer el procés participatiu. I és una feina que es va fer, és un criteri diferent potser, però bueno, jo crec que s'ha fet una feina i hauria de fer-se pública, vull dir, com a punt de partida, i si voleu doncs, fer una altra, doncs, però que hi hagi una base perquè ja s'ha fet una feina. Sí, perdó. Gràcies, senyor González, 1 minut per contrarèplica. De fet, nosaltres el que estem dient és que volem millorar la participació ciutadana, i la prèvia necessària i indispensable és definir bé què és participació ciutadana, i per això nosaltres volem definir clarament quins espais tenim de participació ciutadana i apostar per una participació real on la gent construeixi polítiques públiques i on la gent no només opini i algú... Externalització. Té la paraula la senyora Gálvez per la CUP. 2 minuts. Darrerament s'han anat anunciant als diversos districtes i barris l'obertura del procés de participació per la creació del nou PAM i PAT del districte de la ciutat, i voldríem saber si aquest procés serà vinculant i, per tant, si les propostes de les veïnes formaran part del contingut final del text o si estaran novament sotmeses a negociacions entre els diversos partits polítics. I també voldríem saber per què s'ha externalitzat, és a dir, privatitzat aquest procés d'empreses, cooperatives, socials, etc., privades, en lloc de dur-ho a terme amb recursos públics de l'Ajuntament. Merci. Moltes gràcies per la resposta per part del govern. Té la paraula el senyor Pau González. 2 minuts. Sí, moltes gràcies. Jo crec que la pregunta de si serà vinculant o no, no crec que hagi de ser el govern qui respongui, sinó els diferents grups municipals, perquè és potestat del plenari municipal aprovar el PAM, i per tant dependrà de cadascun dels grups i la voluntat que tingui d'escoltar els resultats del procés participatiu i del cas que vulgui fer el procés participatiu, la vinculació o no. No serà vinculant perquè la potestat d'aprovar el PAM és del plenari municipal, i en el cas del PAT és dels plenaris de districte, i per tant dependrà de la voluntat de cada grup, i per part nostra tenim tota la voluntat de recollir tota la participació ciutadana i fer-nos la nostra. Pel que fa a l'externalització, només dir una cosa, i és que a l'àrea de participació de l'Ajuntament de Barcelona hi ha 10 tècnics, que no vol dir que siguin 10 tècnics de participació, vol dir que hi ha 10 tècnics a l'àrea de participació, que no és ben bé el mateix. Tenim una administració que s'està empetitint per les reformes legals que ens ataquen tant des de l'Estat espanyol com des de Catalunya, i per tant hem hagut comptar amb l'expertesa de gent de fora. Aquí hi ha una cosa que és clara: nosaltres farem una aposta per la participació, i això vol dir recursos, i això vol dir que haurem de formar els diferents tècnics de l'administració pública de l'Ajuntament, perquè haurem d'apostar per la formació en participació, haurem de ser molt pedagògics amb la ciutadania i que la ciutadania s'empoderi, i tot això són recursos que fins ara no hi havia, per desgràcia. Moltes gràcies. Té la paraula
Per rèplica, la senyora Gálvez, un minut. Però és el que reclamem és que, vale, entenem que no en aquest PAT i en aquest PAM, però sí que es puguin fer uns canvis legislatius que permetin que el PAT i el PAM siguin vinculants i que per tant la participació sigui real, perquè si hem de dependre d'aquí dubto molt que es tinguin en compte tot plegat. I el tema de l'externalització, segueixen sent externalitzacions, hi ha mesures per poder ampliar en aquest cas la direcció de participació, i en tot cas doncs, jo crec que s'ha de prioritzar, que jo crec que hi ha tècniques de barri o hi ha gent que és capaç de fer aquestes coses, en depèn de quina mesura, potser inclús millor de com s'ha fet fins ara en els consells de barri, i que s'hauria de tirar per aquesta banda en compte de seguir externalitzant. Moltes gràcies. Contrarèplica, senyor González, un minut. Estarem encantats de rebre el suport de la CUP en la reforma de les normes de participació ciutadana. Com sembla per Twitter que es proposa que Junts pel Sí rebi el suport de la CUP per investir el honorable o no president de la Generalitat. En tot cas, una de les coses que sí que m'agradaria dir és que s'ha externalitzat, s'ha optat per contractar cooperatives, en tots els casos no hi ha empreses, són cooperatives, és economia social, i s'optarà en tots els casos per una aposta per la defensa de la tasca de les tècniques de barri, que estem contentíssims amb la tasca que han fet i per això hem atès les seves demandes, per això les hem baixat de les taules presidencials on estaven i no estaven a gust, i per això comptem amb elles com no pot ser d'una altra manera. En alguns consells de barri també hem dinamitzat nosaltres, perquè la comissió de seguiment així ho ha demanat, i el suport extern l'únic que ha fet és fer una observació externa per millorar la dinàmica del propi consell. Moltes gràcies, senyor González. Aquí s'acaba la part de preguntes i passem a la part de declaracions institucionals. Una que va presentar la CUP, la senyora Gálvez, i que va ser consensuada pels grups, i que la senyora Gálvez doncs ara ens llegirà o explicarà. Vale, aquesta declaració institucional fa referència a la demanda d'ajuda d'emergències camps de refugiats saharauis per a la catàstrofe humanitària que viuen després dels pluges torrencials del passat mes d'octubre. Els campaments de refugiats saharauis situats al desert algerià de Tindouf han patit l'efecte d'un seguit de pluges torrencials acompanyades per intenses ratxes de vent, que hi han hagut grans inundacions i destrosses. La mitja lluna roja saharaui quantifica aquesta pèrdua en que gairebé 11.000 famílies podrien haver perdut la seva casa o la seva jaima. Davant d'aquesta situació alarmant, la mitja lluna roja saharaui llença una crida als països donants, a les organitzacions internacionals, a les ONGs, als moviments de solidaritat, societat civil, etc., per poder col·laborar com més aviat millor realitzant donacions d'emergències per atendre les necessitats més urgents de la població, que són abastiment d'aigua, d'aliments, de jaimes, de mantes, d'equipaments domèstics bàsics, de material higiènic i la rehabilitació i reconstrucció dels edificis que s'han perdut. Horta-Guinardó és un territori germanat amb la d'Aire Bucra, dels camps de refugiats de Tindouf, i per tant creiem que el nostre compromís amb aquest poble ha de ser més proactiu i no limitar-se només a un fet simbòlic. Volem recordar també que aquest any es commemoren els 40 anys de l'ocupació del Sàhara Occidental, un conflicte que fa massa anys que dura i que es pot resoldre. Políticament, tenint en compte les resolucions de l'ONU que insten a la celebració d'un referèndum d'autodeterminació, un dret contínuament boicotejat per Marroc davant de la complicitat de la comunitat internacional. També volem recordar el deute històric i polític que té l'estat espanyol amb el Sàhara Occidental, ja que segons la legalitat internacional continua sent colònia espanyola fins que realitzi l'esmentat referèndum. De nou veiem com l'estat espanyol atenta contra la llibertat dels pobles incomplint un cop més el dret internacional. Per tot això, i d'acord amb el que estableixen els articles del ROM, el ple del districte Horta-Guinardó acorda reiterar una vegada més el suport a una solució del conflicte basada en l'exercici del dret de l'autodeterminació del poble saharaui, tal com estableixen les resolucions 1754, 1783, 1813 i 1871 de les Nacions Unides, sol·licitar la Direcció de Cooperació del Desenvolupament, Solidaritat i Pau de l'Ajuntament de Barcelona i el Fons Català de Cooperació que ajudin a socórrer les víctimes i a reconstruir campaments dels refugiats que pateixen actualment una situació extrema, i finalment impulsar una campanya de sensibilització que permeti visibilitzar el conflicte saharaui als nostres barris. Moltes gràcies. Quan són les 21:47 de la nit i en aquest cas només el plenari de Sant Andreu ha acabat ja, o sigui que nosaltres som el segon plenari que acaba a la ciutat, aixequem la sessió. Gràcies als veïns i les veïnes per vingut i a tots els consellers i conselleres. Bona nit.